l'acte de la sessió ordinària que vam fer el 2 de desembre de 2015 i pregunto als consellers i les conselleres si hi ha alguna observació o esmena en relació a l'acte de la sessió. Si no dieu res, la donarem per aprovada. No dieu res? Doncs la donem per aprovada. Passem a la part informativa. Despatx d'ofici, comunicació de les resolucions incloses en el despatx d'ofici que s'adjunta com a annex. I he de preguntar si hi ha alguna observació en aquest comunicat del despatx d'ofici. Alguna observació? Doncs molt bé, passem al punt tercer, que és informe de la regidora del districte, que té un temps d'intervenció de 10 minuts, després farem torn de posició dels grups 5 minuts, 5 minuts de rèplica de la regidora, 2 i 1. Jo t'aviso del que sigui necessari. Molt bé. Bueno, moltes gràcies. Bona tarda a tots i totes. Donem ara inici, no?, aquest informe amb l'activitat que hem estat realitzant al districte durant aquests mesos. En primer lloc, destacar que estem immersos totalment en el procés de PAM i de PAT. Tenim més de 300 diàlegs, més de 300 cites al llarg de la ciutat i aquí al districte tenim unes 25 trobades per parlar de temes específics, de barris com la Font del Gos, de temes com de patrimoni, mobilitat, salut, habitatge, economia social. Estem parlant de diferents qüestions i a la mateixa vegada estem començant a fer la proposta del primer projecte de pressupost. Precisament les prioritzacions que establim en aquest procés de PAM i de PAT doncs quedaran reflectides en els pressupostos. Només unes pinzellades a nivell de ciutat. El que estem, on estem posant l'accent, on estem posant més recursos econòmics, és en les qüestions d'emergència social. És aquest el programa de Barcelona en Comú, és aquesta la primera necessitat de la ciutat i per això hem incrementat el pressupost a nivell de ciutat de despesa de qüestions socials en 35 milions d'euros, el pressupost d'habitatge en altres 35 milions d'euros. Avui l'alcaldessa anunciava la recuperació de diferents habitatges cedits a entitats bancàries, doncs totes aquestes qüestions s'estan duent a terme i també posem l'accent en el pla de barris, en el pla de barris prioritaris, específicament els barris que tenen acumulades més necessitats socials i urbanístiques alhora, no? Hi ha aquí un esment que sí que ens afecta al districte on els barris de muntanya tindran un espai especial en aquest pla de barris. El pressupost del districte que s'ocupa de qüestions diguem més concretes de, diguem que es reflecteixen en els diferents barris, com sabeu, aquí no reflecteix la despesa social, no reflecteix aquesta despesa en habitatge, però tenim diners per gastar durant aquest mandat en les diferents prioritats dels barris que anirem establint en funció dels debats del PAM i del PAD i de tot el procés de participació ciutadana. Algunes pinzellades del que hem anat fent, perquè no només les qüestions de PAM i de PAT comencen ara, partim de la feina feta durant anys per les entitats del districte a l'hora de plantejar el PAM i el PAT i en les propostes que ja s'han efectuat als consells de barri. Però no tot és proposta, estem treballant per la visió al llarg del mandat, però com us deia, tenim molta feina feta i estem fent moltes coses al districte, senyalo unes quantes. Acabem d'aprovar, a fer l'aprovació definitiva de la modificació de pla general que ens permetrà un canvi d'ús a Torregarsini. Com sabeu, la recuperació de la masia com a espai patrimonial, la conservació i que passi a ser de propietat pública era una prioritat ja expressada en campanya, una prioritat que perseguien molts grups del districte i després de la falta d'acord, no va ser possible arribar a un acord ràpid de compra amb Núñez i Navarro, doncs hem optat per una altra via que esperem que ens condueixi a la propietat municipal i a la conservació de la masia. Altres elements patrimonials, equipaments al districte, com per exemple l'Escola de Música de Can Fargues. S'han accelerat tots els treballs d'obres. La setmana vinent ja tenim la visita final d'obres i estem amb l'IMEP definint el projecte i el contingut de la futura escola. També el casal de joves del Guinardó hem estat treballant
amb una assemblea de joves que pugui donar-li contingut. O sigui, el que hem estat fent és, un cop constituïda l'assemblea del casal, donar recolzament des del districte al projecte, tot i que els joves sempre aquí, en aquesta qüestió, han de ser els protagonistes. Llavors, el que estem fent com a districte és fer aquest recolzament d'un equipament que es va planificar, diguem, sense la participació dels joves en la seva definició. Doncs el que estem fent és posar precisament en el centre de la definició d'aquest projecte el que estan definint ara mateix els joves. Altres qüestions, també estem revisant, actualitzant el suport que donem des del districte a entitats i associacions. No per ser un tema, quan parlàvem dels pressupostos de districte, no?, que òbviament s'ocupen de qüestions molt més petites, doncs aquí estan totes les qüestions destinades a subvencions d'entitats, a ajuda en infraestructures d'actes, no? Doncs estem treballant per veure, o sigui, hem començat a veure quin és el suport que estem donant actualment a les diferents entitats per veure com podem millorar aquest suport, tant en qüestió de subvencions com en millora, per exemple, dels protocols d'infraestructures per fer aquesta atenció de més proximitat, que és precisament la tasca del districte. Altres qüestions que hem estat fent, no?, o que han sigut, diguem, importants pel districte entre el desembre i el febrer. Vam acabar les obres dels interiors d'Illa de Sidó i Lledoner, i allà mateix ens vam comprometre amb els veïns de Sant Genís a continuar les obres d'aquest tipus d'urbanisme de proximitat, d'aquestes petites actuacions que en realitat milloren molt la vida quotidiana de la gent, doncs treballant perquè ja es liciti la segona fase d'aquests interiors d'Illa, així com les obres del camp de futbol, que finalment han costat una mica més del que teníem previst, i el casal de gent gran, que tira endavant i obrirà, com tenim previst, al febrer del 2017. Amb la qüestió de la ronda, vam fer una trobada amb l'alcaldessa, una qüestió que es venia reclamant des del principi del mandat. Queda pendent la trobada que hem de fer específica a Horta-Guinardó. La farem molt en breu. Aquesta qüestió està també subjecta no només a que puguem donar nova informació del procés de la ronda, dels treballs que s'hi estan realitzant, sinó també a recollir les propostes i les idees de les entitats, que és el que volen plantejar. En aquest cas, aquesta trobada es farà en breu. Hem treballat també molt, quan deia, aquestes qüestions més de proximitat, però que són molt importants per les nostres entitats, no?, en les cavalcades de Reis del districte. Se n'han fet 4, ni més ni menys. Una d'elles és la segona més gran de tot Barcelona, després de la cavalcada de Ciutat. No és un tema menor. Van participar-hi més de 55.000 persones, amb total seguretat i amb tota la dedicació de pràcticament tots els tècnics del districte que hi estaven treballant. Però també se n'han fet de més petites, a la Teixonera, a Sant Genís, a Montbau. Tenim un districte ric en activitat associativa, i aquesta és una qüestió a potenciar i a preservar i a ajudar en el que puguem des del districte. Totes aquestes qüestions d'ocupació de l'espai públic per usos culturals i usos de tradició són qüestions que hem de potenciar, i potenciar també vol dir una ajuda pressupostària gran, com representen, no?, aquests actes amb tant de volum de gent i de recursos, no? Igualment, els carnestoltes, que és molt important també la participació que fan des de les entitats, i també la coordinació que es fa des del districte per poder donar resposta a totes les necessitats que plantegen les entitats que volen fer aquestes celebracions. I entre altres qüestions, doncs també inaugurarem molt properament l'ascensor de Joan Cortada a Can Baró. Aquí estem parlant d'un tema crucial pels nostres barris tan costeruts, no?, on és molt necessari les obres en accessibilitat. No voldria acabar sense fer esment que aquest mes de març, aquest 8 de març, és el dia de la dona treballadora. Hem de recordar totes les qüestions de feminització de la pobresa, totes les qüestions de lluita contra les agressions sexuals, totes les qüestions de lluita contra el sexisme tan present en la nostra societat, i que és molt necessari en aquesta societat capitalista donar-li la volta a totes les qüestions de feminització, no?, com deia, d'aquesta pobresa, d'aquesta precarització, d'aquest menysteniment que encara ens trobem, no?,
com a dones, moltes vegades com a ciutadanes, ciutadanes de segona, encara que siguin ciutadanes en peu d'igualtat legalment, és cert que encara queda molt camí per recórrer. És per això que les polítiques de transversalitat de gènere... Un minut, molt bé. Les polítiques de transversalitat de gènere són molt importants en aquest Ajuntament. Això no vol dir que les qüestions de feminismes s'abordin únicament des d'una àrea aïllada on parlem de feminismes, no. Vol dir que parlem de feminismes quan parlem d'accessibilitat, parlem de feminismes quan parlem d'economia, parlem de feminismes quan parlem de serveis socials, perquè la feminització de totes les qüestions socials està totalment en l'agenda d'aquest govern. Moltes gràcies, regidora. Ara passaríem al torn dels grups municipals. De menor a major, té la paraula la senyora Gálvez de la candidatura d'Unitat Popular. Per 5 minuts. Bé, primer de tot, dir que ens agrada molt el to d'aquest govern en referència a la lluita feminista. Avui, amb motiu del dia 8 de març, nosaltres havíem presentat una declaració institucional que finalment no ha pogut tirar endavant, però bueno, ens agradaria doncs, també aprofitar aquests minuts ni que sigui per recordar totes les desigualtats que patim les dones i que afecten a tots els àmbits de la vida. El manifest unitari del 8 de març, que surt avui mateix, porta per títol Totes en la diversitat, juntes contra el patriarcat i el capital, perquè totes juntes reivindiquem el dret a ser-ho tot, la nostra sexualitat, el nostre projecte de vida, que inclou o no la maternitat, la nostra educació, les nostres condicions laborals, qui nos fem del nostre temps lliure, del nostre present i el nostre futur. Reivindiquem una ciutat lliure d'opressions, d'explotació, de violències masclistes i capitalistes. I volem una ciutat on el patriarcat, ni la troika, ni els integrismes religiosos no dictin les polítiques públiques i no condicionin les nostres vides, perquè volem definir i decidir una ciutat feminista. A part d'això, pel que fa al PAT i al PAM i als pressupostos, també valorem positivament els avenços en participació, concretament amb el procés participatiu del PAT i el PAM que pretén realitzar el govern. Creiem que l'esforç que s'ha fet per apropar els debats d'interès en diversos àmbits de la ciutadania és molt important i animem el veïnat a les diverses lluites del districte a participar dels espais deliberatius. Tanmateix, hem de dir que per nosaltres aquest és un procés participatiu que no és suficient, tant per l'abast de la participació com pels continguts. Ens preocupa especialment quina vinculació tindrà el resultat final del procés participatiu. Creiem que seria un error convocar la ciutadania a un procés participatiu per després sotmetre el resultat a la negociació i al mercadeig entre partits. I vostès per ara encara no ens han dit que realment hi haurà aquesta, que serà realment vinculant tot el que es decideixi en les diferents cites i també en la pàgina web. Creiem que hem de caminar cap a un model de democràcia directa i de participació vinculant i per això defensem que els processos participatius es vinculin directament a pressupostos i a partides pressupostàries. Pel que fa al patrimoni, tornem a celebrar els avenços que s'han fet per convertir Torre Garcia en un equipament públic i volem aprofitar per felicitar el govern per la tasca realitzada amb l'informe orientat a convertir la masia en un equipament. Tanmateix, vigilarem perquè s'acompleixi el compromís de decidir conjuntament amb la plataforma Salvem Torre Garcini i el veïnat la manera d'organitzar els usos concrets que tindrà l'equipament. Volem Torre Garcini i també creiem que hi ha una falta d'usos d'equipaments per la gent gran al barri del Guinardó. Però demanem que no us oblideu de manar-ho veïnt. No volem un pla d'equipaments dissenyat des de dalt i sense la participació veïnal. Finalment, a banda dels temes que ha tocat la regidora, avui voldríem incidir en un parell de qüestions que afecten a les classes treballadores del districte i de la nostra ciutat en general. En primer lloc, volem qualificar d'inacceptables les declaracions de l'alcaldessa al voltant de la vaga de les treballadores de TMB. La setmana passada, el conjunt de la nostra ciutat es va veure afectat per dos esdeveniments, el Mobile World Congress i la vaga de treballadores del metro i de bus de Barcelona. Amb dos esdeveniments van ser tractats de manera molt diferent per part del govern municipal. Els primers, els congressistes, catifes vermelles i reverències. Els segons, els treballadors de la vaga, se'ls ha dit que, entre altres coses, que feien una vaga desproporcionada i que no es pot negociar mentre es manté la convocatòria de vaga. Per la seva banda, la presidenta de TMB i regidora d'aquest districte va tenir la poca vergonya de fer públics els sous de les treballadores de TMB en plena vaga, manipulant les dades, en un intent de titllar-los de privilegiats i desacreditar-los. Tot això, quan malgrat les insistentes peticions, continuen negant-se a fer públics els salaris dels 571 directius de TMB fora de conveni, sense explicar les assegurances de salut de cas que gaudeixen, els privilegis i les prejubilacions daurades que també poden gaudir.
A banda de les dues protestes que hi ha hagut al districte els darrers dies per part de les treballadores de TMB, aquesta setmana el govern municipal i TMB i els seus aliats de Comissions i UGT han perdut la darrera batalla, quan els treballadors de TMB han tombat per la via del referèndum l'acord al qual volien arribar el poder i els seus sindicats. Ara, doncs, només queden dues opcions. O bé o seguem a negociar el que no s'ha volgut negociar fins ara, o bé demostrar que només està TMB per protegir una minoria de la plantilla. Perquè els directius i treballadores fora del conveni també han votat en el referèndum sobre el conveni que, mentre que a ells no els afectava. Finalment, aprofitem els últims minuts per mostrar la nostra preocupació davant d'uns fets que han passat aquesta mateixa setmana, con un seguit d'activistes que han sigut perseguits i multats per encortellar en una acció referent a la PAH. Tenim la sensació que aquest govern ha oblidat d'on ve i els compromisos electorals que va adquirir. Ens hem trobat moltes vagues en reivindicacions al carrer, és cert, però ens entristeix molt veure que això, com el dret a vaga, ja els queda més que lluny un cop han arribat al govern. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Conde, del Partit Popular. 5 minuts. Buenas tardes, presidente, regidora, consejero y consejeras y asistentes a este plenario. En cuanto a su informe, señora regidora, como no puede ser de otra manera, hoy le vamos a contestar algunos temas que usted ha dicho. En cuanto al presupuesto y al PAS, señores del Gobierno y señora regidora, realmente es una broma la presentación que hicieron para informar sobre los presupuestos y el PAS. Información realizada en un consejo ciudadano, por cierto, el máximo órgano de participación ciudadana. ¿Qué participación hubo? Pues 39 personas y de ellas 19 eran conseller, es decir, 20 personas. Esto es participación ciudadana. Señores del Gobierno y señora regidora, háganselo mirar. Una información que previamente podía haber sido remitida a entidades y grupos políticos y con ello no podíamos haber utilizado prismáticos, metafóricamente, para seguir las explicaciones a las dos pantallas que hay en este pleno. No hay tiempo suficiente para analizar pormenorizadamente en este plenario punto por punto los presupuestos y el PAD, pero habrá tiempo suficiente próximos plenarios para analizarlo con el tiempo que ellos requieren. Pero haremos las siguientes matizaciones. En primer lugar, no tenemos ni presupuesto ni modificación de crédito, y mucho menos ni PAN, ni PAD, ni PIN. En segundo lugar, decirles que el auténtico peso de los distritos y, por supuesto, del distrito de Horta-Guinardón, y según la información que usted nos han dado, de las previsiones de inversiones de Barcelona de 1.660 millones de euros, al distrito de Horta-Guinardó le corresponde, según su información, de unos 20.400.000 euros. Pasa del 15% al 12% o el 13%. Y esta reducción va en contra, como ustedes deben de saber, de la Carta Municipal, la cual marca como un mínimo de inversión del 15%, y va en contra de la autonomía económica del distrito. En cuanto al tema de Torre Garcini, hemos de manifestar una y otra vez que estamos a favor de que Torre Garcini sea destinado a uso público al servicio del barrio. En el pasado pleno del Ayuntamiento se aprobó definitivamente ese equipamiento y que nuevamente nuestro grupo se abstuvo, ya que ustedes como Gobierno no han sabido o no han querido contestarnos ampliamente a dos simples preguntas. Primera pregunta. ¿Cuánto costará la expropiación? Ustedes hablan de 4 y de 5 millones. Pero, como dijimos en el anterior plenario del distrito, ustedes lo valoran ahora y después, al final, está catalogado como zona residencial, tendrá otro valor muy superior a esos 5 millones. ¿Y quién pagará estos 5, 6 o 7 o 16 millones? Los ciudadanos, señora regidora. Y, en segundo lugar, ¿cuándo será el uso de este equipamiento? En cuanto al comercio, señora regidora, en cuanto al pequeño comercio, como se ha dicho en algunos medios, no acaba de avanzar durante el pasado año. Se han hecho campañas que no han conseguido que dejen a un lado la crisis. El pequeño comercio es la viva imagen de la economía de los ciudadanos y de sus familias. Un comercio que le cuesta mucho más salir de la crisis, por lo que tanto nosotros como todos tenemos que buscar soluciones, como no puede ser de otra manera, como por ejemplo bajar los impuestos municipales, menos trabas burocráticas, para iniciar el gobierno, para iniciar el negocio y, por último, más incentivos fiscales. Señora regidora y señores del Gobierno, volvemos a denunciar una vez más la falta de transporte en el distrito de Horta-Guinardó y la poca conexión entre algunos barrios del distrito, como por ejemplo entre el barrio de Can Baró
y el hospital de referencia que es San Pablo, entre Montbau y San Genís. Tenemos un bus de barrio con un horario nocturno reducido y no funcionando los domingos y los días festivos como el 114 y el 112. Se han eliminado actualmente paradas en la zona del Paseo de Vallebrón, falta marquesinas, paradas de autobuses con una nula accesibilidad los sábados y domingos por la permisibilidad de aparcamiento de turismos. Señora regidora, como presidenta de TMB y regidora de movilidad, le ha hecho un flaco favor al evento de la Mobile World Congress, que se celebró el pasado semana con un gran éxito, pese a su mala gestión. Usted no ha sabido consensuar durante más de 5 meses y llegar a un acuerdo con los trabajadores y sindicatos, lo cual conlleva a que la alcaldesa, señora Colau, tuvo que actuar personalmente y así desautorizarla, con el resultado de la huelga del lunes y del miércoles. Esperemos, señora regidora, que no haga lo mismo, la misma gestión para solucionar los problemas del transporte en el distrito de Horta Guinardó y que no tenga que rescatarla la alcaldesa, señora Colau, para solucionar los problemas de movilidad del distrito. Según afirma la síndica de Barcelona, una de las mayores quejas de los ciudadanos se refiere al transporte público. En definitiva, señora regidora, no es lo mismo ponerse en la foto que hacer la foto. Gracias. Gracias, señor Conde. Té la paraula, en nom del Partit dels Socialistes, la consellera Núria Carmona. Moltes gràcies, sí. President. Des del grup municipal socialista creiem que, a banda dels actes, les activitats que vostè avui informava, de la remodelació dels carrers, important, els equipaments que s'estan realitzant aquí en el districte, cal una anàlisi política sobre l'acció institucional al territori i als barris. Voldríem saber quina és l'evolució d'aquestes polítiques, si n'hi ha, i quines són les estratègies de futur que tenen pensat implementar. Sí, d'acord, estem en el procés de debat del Pla d'Actuació del Districte i del PAM, però no menys cert és que existeixen, com bé vostè comentava, urgències socials i compromisos pendents als barris que no poden esperar que finalitzi el procés del PAT. Tot i saber ara, per ara, quin seria l'immediat futur de diferents actuacions urbanístiques i de millora de l'espai públic. Cal començar els plans pel que fa a les polítiques sectorials de cultura, educació, salut, comerç, esports o joventut al nostre districte. Cal una estratègia política que no poden ajornar si el que volem és començar ja a posar fil a l'agulla i dotar el present mandat d'un perfil i una empremta pròpia. Cal ser proactius, marcar fites i liderar políticament una etapa de canvi i transformació i no reobrir debats i planificacions sota l'argument de l'actualització o la reinvenció d'allò que ja s'havia pactat executar amb els veïns i les entitats. Pel que fa al procés del PAT, és molt important. És molt important i un projecte molt ambiciós que té com a positiu que abans no es tenia les tecnologies de la comunicació. Trobem punts molt positius, com ara la plataforma digital oberta a tots els ciutadans, i estarem atents i la seguirem. Però mentre el procés de participació del PAT es va treballant, cal calendaritzar ja projectes estratègics de districte, com la cobertura de la Ronda de Dalt, que més endavant del plenari ens referirem, la desafectació de la Font del Gos, els diferents plans de mobilitat i accessibilitat que necessiten urgentment els diferents barris del districte. Cal ja abordar les polítiques actives d'ocupació i la taula de treball sobre l'atur que vam proposar com a grup amb les entitats, com també cal, mentre el PAT s'elabora, un mapa de necessitats a nivell de ciutat i de districte. Per exemple, i parlant de temes encara més concrets, quin és l'estat del camp de futbol de Sant Genís? Què passarà amb l'antic? Quins plans hi ha sobre el nou? Quin és el seu model de promoció de l'esport de base? O ens assabentem per la premsa del punt de pobresa energètica del districte, sobre el que el nostre grup intervindrà també més endavant. Cal definir un model de cultura en majúscules. Coincidim en que el suport municipal a les entitats i al teixit associatiu del districte i als barris esdevé una peça fonamental a l'hora de promoure una ciutadania activa i compromesa. Torregarsini, a banda d'aquelles declaracions que ens va fer amb una gran roda de premsa que es va fer in situ en el passatge Garcini, si la torre s'expropia finalment, quins són els pensaments, com bé s'ha comentat aquí, sobre el seu ús i model de gestió, els costos i sobretot qui s'impliqui a les entitats i a les associacions de veïns. Ens n'alegrem moltíssim, això sí, de la finalització de les obres de l'Escola de Música de Font d'en Fargues.
molt satisfets. Un projecte que vam impulsar en el nostre mandat, amb el sempre suport de tots els grups polítics. Sobre el seu model de gestió ens referirem també més endavant. Sobre polítiques d'igualtat i dones, satisfacció per la trajectòria i l'impuls del Consell de Dones a la celebració d'actes al voltant del 8 de març. Agraïments i felicitacions. Entenem que el Consell de Dones és un actiu representatiu del territori amb el que s'ha de treballar i comptar per a definir no només activitats, sinó també alhora per a compartir criteris i definir estratègies. Un minut, consellera. Gràcies. Les entitats han de comptar amb el suport econòmic, material i de recursos, però alhora les més actives han de poder comptar amb espais suficients i capacitat d'incidir en les decisions que es prenguin. Respecte a això, el nostre grup vol que es compti també amb les necessitats d'entitats, com vostè sap, 40 per arriba, 40 per abajo, per exemple, que ha expressat en moltes diferents ocasions les necessitats de comptar amb suficients espais d'activitat al carrer Llobregós. Durant aquests mesos hem vist molts anuncis, comissions i processos participatius de la Ronda de Dalt, de la Font del Gos, sobre la Rambla del Carmel, ara, del Pla de Mobilitat i Accessibilitat, dels busos del barri, del carril del bici, de reunions amb la Comissió de Treball sobre l'atur, però cal calendaritzar-los, concretar-los i definir-los. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Té la paraula el senyor Reig per Esquerra Republicana. 5 minuts. Bona tarda a tothom, especialment a la gent que s'acompanya, una tarda més. Sabem que sempre recolzem la participació de totes les entitats i us agraïm realment que esteu amb nosaltres avui. Començaré pels actes del 8 de març a favor de la dona treballadora. Com no pot ser d'una altra manera, recolzem al màxim tots els actes en defensa de la igualtat i creiem que tots els esforços i accions al respecte sempre són pocs. Parlem ara del tema de pressupostos. Creiem que la gestió dels pressupostos i la informació posterior són manifestament millorables per part del govern. Sota el nostre entendre, als pressupostos es va fer una presentació el passat 16 de febrer al Consell Ciutadà i en aquesta proposta hi ha barris totalment oblidats i sense cap proposta d'inversió, com poden ser la Font del Gos i la Teixonera, entre d'altres. A més, trobem a faltar un pas decisiu cap a l'inici de les obres de cobriment de la Ronda de Dalt, amb la inclusió d'una partida també a la proposta de pressupost. Un tema a part és la insuficient informació donada a la ciutadania, sense entrega ni publicació prèvia de la proposta i només amb una projecció deficient a les pantalles on no es podia veure d'una manera clara i entrenadora. Això realment no facilita la transparència ni la participació dels veïns i veïnes. També els recordem la nostra iniciativa aprovada al darrer plenari de fer públics els pressupostos per barris i farem seguiment perquè això es faci possible de millor manera. Respecte al PAM i al PAT, la gestió del procés participatiu, confeccionar-los, trobem també que té un cert marge de millores, trobades molt teòriques i on es volen cobrir molts temes i que al final acaben sent poc resolutives, no ajuden a prioritzar els temes més importants a cada barri i a més tornen a intentar fer en part una feina que les entitats i associacions de veïns han estat treballant durant molts anys en alguns casos i que demanen solucions immediates i definitives als seus problemes. Respecte a Torregarsini, com ja sabem que pensem en la mateixa línia, ja hem manifestat en diferents ocasions i amb els acords consensuats amb govern i altres grups municipals. La recuperació de Torregarsini com a equipament públic és una prioritat màxima i estem d'acord amb les accions iniciades. Creiem que pot ser l'inici d'una solució definitiva, tot i que sabem que serà molt, molt complicat. Ens tindreu al vostre costat per aconseguir-ho. Can Fargues, també felicitar-nos per la propera finalització de les obres. També jo crec que s'han de fer les actuacions i seguiments necessaris perquè l'escola pugui obrir al setembre amb el nou curs. I no sé si realment aquest és el termini, però estaria bé perquè realment no pot esperar més. I la seva gestió, a la mida del possible, que pugui ser pública amb la màxima participació de les entitats que hi estiguin interessades del districte. En principi ja estaria. Molt bé, gràcies. Conseller, té la paraula la senyora Júlia Calonge per Ciudadanos.
5 minutos. Hola, buenas tardes. Gracias a los ciudadanos que habéis podido venir. Gracias, señor presidente, y gracias, regidora, por el informe. Empezaríamos por el orden que teníamos en el orden del día, comentando los actos del 8 de marzo. He de decir que no todos los grupos sociales, ni todas las personas son patriarcales, ni todas las mujeres sufren o están en una posición de debilidad por su condición de mujer. Dicho esto, en el 8 de marzo reivindicamos, por tanto, no solo las muchas mujeres que aún sufren desigualdad, injusticia y violencia por su condición de mujer, sino también todos los logros sociales, laborales y legales, que pueden no parecer suficientes, pero son muchos, y de los que por eso yo disfrutamos en el presente. Honramos entonces también a todos los hombres y mujeres que por su sacrificio y por su activismo en el pasado y en la actualidad han hecho posible nuestro presente. En esta sociedad estos logros no son aún suficientes y por ello valoro positivamente los más de 50 actos, muchos de ellos lúdicos, que las distintas asociaciones y el Gobierno en el Distrito de Horta-Guinardó ofrecerán durante este mes de marzo. También valoro positivamente que son equilibrados y que, a pesar de que muchas veces las reivindicaciones toman un tono belicista con el uso de la palabra lucha, la programación abarca muchos temas sin necesariamente ahondar en una visión parcial de unos contra otros. En ese sentido, en otro sentido, mejoraría la cuestión de la difusión de la información. La única información sobre estos actos es un listado de unas 6 páginas y yo creo que, ya que se ha hecho tanto esfuerzo, se podría hacer un cuadro tipo Excel con barrios por un lado, días por el otro, que facilitarían la elección. Tampoco he visto difusión del programa ni en Twitter ni en la página principal del distrito en la web del ayuntamiento. Ni tampoco estas actividades están listadas como las actividades para esta semana en el distrito, con lo cual veo que se ha hecho un gran esfuerzo, pero no está siendo, al menos por parte del Gobierno, debidamente comunicado. Respecto a los presupuestos municipales, como ya han ahondado algunos de mis compañeros, esta información no se nos ha dado al principio, antes de del Consejo Ciudadá, está colgado dentro del apartado de Consejo Ciudadá y no, como sería lógico, dentro del apartado de presupuestos dentro de la web. Encontrarlo resulta difícil. Se puede valorar que el distrito de Horta lo ha publicado, en los otros distritos ni siquiera se ha publicado esa información. El presupuesto de inversiones en el distrito es a todas luces insuficiente, unos 21 millones, para un distrito con niveles de renta más bien bajos, con una gran extensión y con una historia de baja inversión municipal. Creo que se debería hacer más esfuerzo para que destinase más presupuesto de inversión en el distrito. Con la cuestión del PAD y el PAM, valoramos muy positivamente la herramienta web que ha sido adaptada de webs creadas en otro lugar. Es una forma de participación que es sencilla, es económica, aunque obviamente no todo el mundo tiene acceso a Internet o conocimiento suficiente como para saber cómo poner las propuestas, pero bueno, es algo positivo. Sin embargo, valoramos negativamente que los apoyos sean visibles. No queremos que sea una competición de a ver quién logra más amigos que lo apoyen. Y además, ya que se muestran estos apoyos, también debería poder ser posible mostrar no apoyos, ya que los ciudadanos podrían poder expresar públicamente lo que es una iniciativa que les parece o bien negativa o bien nada prioritaria. Además, una vez más, el ayuntamiento habla de inclusión y de facilitar la participación. Pero fracasa en fomentar que todo el mundo se sienta acogido y cómodo. Las propuestas están solo en catalán, las del Gobierno, incluso en la parte de la web en español. Mucho preocuparse de decir totas y tots, pero a la hora de la verdad, la discriminación y el sesgo en cosas básicas perdura. Nos sorprende también los 300 espacios de participación, más los puntos móviles de participación. Es un gran esfuerzo, especialmente para el equipo municipal, y puede suponer un desgaste. Y como decía mi compañera, puede aparecer que es mucho entender lo que quiere la ciudadanía, pero poco tiempo o poca energía que puedan quedar para, de hecho, poner en práctica las reivindicaciones vecinales o lo que se decida que es la política que uno debe llevar a cabo. En la PAD anterior hubo varios barrios que se quedaron sin ninguna inversión prevista o con muy pocas de ellas ejecutadas. Lo que me puede parecer es que está jugando con la ilusión de la gente con un documento que al fin y al cabo no es nada vinculante. Sobre Torre Garcini, la verdad es que se ha hablado ya mucho de esta expropiación. La fórmula puede acabar significando el casal y el huerto urbano más caro del distrito. Valoramos que se conserve patrimonio, pero con un presupuesto de inversión de 21 millones totales para este distrito, un 5% va a Torre Garcini y el año que viene supondrá, en el mejor de los casos, quizá un 25% del presupuesto.
lo mismo que costaría hacer 3 escuelas Bressol o quizá 5 si la expropiación acaba siendo muy complicada. Lo que cuestan las cosas debería estar mucho más presente para que la ciudadanía pueda priorizar sus peticiones y para que las inversiones de cosas básicas como en bibliotecas, escuelas Bressol, casales y centros cívicos estén equilibradamente repartidos por el territorio. Por otro lado, vemos positivo el apoyo a las entidades y que se haga un análisis de lo hecho hasta ahora. Agradecería una vez más que estos informes se hiciesen públicos. Creo que en transparencia hay muchas cosas que se podrían mejorar. 10 segundos. Ya está. Muchas gracias. Té la paraula el senyor Puelles pel grup de Convergència i Unió. Gràcies, president. Primer de tot, agrair a les associacions de veïns i veïns que ens acompanyen avui a aquest plenari. Jo crec que tenim unes jornades completes de participació els propers mesos i bueno, aquest esforç us ho agraïm, entenem que tots els grups. En segon lloc, el que volia fer és, des del nostre grup municipal, recolzar els actes que s'estan duent a terme i que es duran a terme de recolzament a la dona i a la dona treballadora al districte i que avancem en totes les polítiques de l'Ajuntament, a totes les àrees, per una societat més igualitària i més justa. Dit això, m'agradaria parlar sobre el PAM, sobre el PAT i els processos de participació que es van dur a terme la setmana passada. Creiem que d'aquesta manera que es va fer va ser d'una manera bastant parcial. Creiem això, regidora, perquè va incomplir alguns dels compromisos que es van agafar dintre d'un plenari en quant a subcontractació dels treballs. Creiem que quan s'inicia un programa de participació de PAM-PAT i hi ha una contractació de més de 500.000 euros per a empreses que han de dinamitzar aquests espais, partim amb 500.000 euros menys per fer inversions al districte o a la ciutat de Barcelona. També el que volem parlar és que hi ha moltes actuacions que ja s'han fet processos de participació al passat mandat. Es va participar programes d'accessibilitat, es van participar definició d'usos, es van participar molts punts i ens dona la sensació que tornem una altra vegada amb un canvi de govern a començar processos de participació que ja estaven definits. Per això el que volem és mostrar la nostra queixa. A més, dintre d'aquest procés participatiu s'ha obviat el que creiem que és més important, que és la visió de territori. Volem que es menin aquesta acció i que els consells de barri tornin a ser una peça clau dintre la participació de definició d'inversions, de pressupostos, de PAM, de PAT, de tot. Creiem que sabem la complicació que tenim en un districte amb aquesta extensió i en aquest número de barris, però creiem que dintre de tot un programa que vostè ha dit de 25 reunions, haurien d'estar també la visió del territori, de tota la gent que porta molts anys treballant al territori i que d'alguna manera es devia cap a àrees sectorials. Després voldria comentar el tema de pressupostos. Pressupostos, jo m'afegeixo a les crítiques que van fer. Jo crec que va ser una presentació fallida en les formes i en el fons. En les formes per un punt, perquè no es pot demanar participació de pressupostos i que no es doni a la gent que va a una reunió una documentació. Jo crec que això és bàsic. I segon, si es fa una projecció, home, hem de garantir com a govern que això sigui consultable des de la gent que està allà baix, perquè si no, no podem que la gent vingui i participi. Cada vegada anirà venint menys gent. Això serien les formes. I el fons és molt clar. Ara, el nostre govern va tenir un pressupost de 30 milions d'euros d'inversions a Horta-Guinardó. Una quantitat prou important i que jo crec que va recollir moltes demandes. Potser no totes, però moltes demandes. Tenim ara una presentació de pressupostos, de projecte de pressupostos, que parla de 20 milions d'euros. Si aquesta xifra s'acaba concretant,
estem amb una baixa d'inversió de 10 milions d'euros, un 30% del pressupost que tenia destinat al districte d'Horta-Guinardó el 2015, l'hem perdut el 2016. Això al projecte d'inversions que vam presentar a l'equip de Barcelona en Comú. Creiem que el nostre districte és un districte complicat, amb una orografia complicada, amb planejaments pendents, amb accessibilitat històrica a resoldre, i per això se l'ha de dotar. Vam tenir una mala experiència a la modificació pressupostària, que el nostre grup també li va dir. Estàvem infrarepresentats a la modificació pressupostària que es va aprovar al desembre. I tornem a estar infrarepresentats a la proposta de pressupostos que van explicar l'altre dia. Creiem que això ho hem d'examinar. I per això el que demanem és, sisplau, atenguin les demandes que hi ha del nostre grup i de la resta de grups perquè tots els barris es puguin sentir representats dintre d'aquests pressupostos. Gràcies, president. Gràcies, conseller. Té per part del govern la paraula la regidora per 5 minuts. Doncs, a veure, en primer lloc sí que voldria començar agraint a la CUP la presentació de la declaració institucional sobre el 8 de març i lamentem que no hagi tirat endavant pels vots en contra de Convergència, Partit Popular i Ciutadans. No entenem molt bé realment per què aquesta declaració que ens hauria d'incloure a tots, homes i dones, en la lluita per la igualtat, doncs no ha tirat endavant. En tot cas, vagi per endavant el nostre compromís amb la lluita per la igualtat, que sí, és una lluita, perquè no està aconseguida. Estem molt lluny de tenir igualtat real, homes i dones, en aquesta societat. I estem llavors molt compromesos per aconseguir que les polítiques que aconsegueixin la igualtat estiguin molt presents durant aquest mandat. Sobre qüestions de participació, que ens referíem a que els processos de participació del PAT i del PAM siguin vinculants, aquí estem parlant de molts tipus de participació. El que estem donant és tot el ventall d'opcions perquè la ciutadania pugui participar de la millor manera possible, tant de manera presencial com en eines web, però una part important de la participació, i és per la qual tots nosaltres estem aquí, és la participació política, i també ha de tenir un paper a l'hora de fixar el que es diu en el PAM i en el PAT. I això no vol dir que la participació directa de la ciutadania no sigui important. Tota la participació és important i el que hem de fer com a consistori municipal és facilitar totes les eines per la participació. Ho deia el senyor Puelles, no tenim PAT, ni PAM, ni PIM. No el tenim perquè l'estem participant. Si siguéssim un govern autoritari diríem aquest és el PAT, aquest és el PAM i aquest és el pressupost d'inversió. Precisament el que estem fent és obrir a la participació tots aquests aspectes per definir-los conjuntament. I aquí en els pressupostos del districte. Recordem que el districte no està tot el que es gasta en el districte. Hi ha moltes inversions de ciutat que cauran al districte i que seran addicionals als pressupostos. Aquests primers pressupostos que hem presentat per la seva participació, per exemple, totes les qüestions referents a Ronda de Dalt, evidentment estan fora dels pressupostos del districte, doncs vindran a partir dels pressupostos de ciutat. Totes les qüestions de despesa social, i com no tenim un dels barris precisament més benestants de la ciutat, doncs es gastaran en bona mesura en els barris que més ho necessitin, com tenim molts exemples en els nostres barris. No? Quant de temps tinc? Dos i mig? Doncs, altres qüestions sobre Torregarsini ho hem explicat moltes vegades. O sigui, hem intentat altres vies que no siguin la via expropiatòria, però amb Núñez i Navarro, si no fas un acord que sigui, voldríem ser més curosos, però que sigui un pelotazo, i que per ells els resulti més que beneficiós, no serà possible cap acord. I hem posat les xifres sobre la taula moltes vegades. Hem parlat que el pressupost d'expropiació serà d'uns 5,5 milions d'euros, molt inferior a la xifra
que el bufet de Núñez i Navarro ens va demanar, que no podem qualificar d'una altra cosa com d'extorsió pública. No estem disposats a pagar això per un equipament públic i per això optem per una altra via. I estem en constant diàleg amb la plataforma, precisament per intentar que els usos futurs i que tot el procés estiguin ben informats i puguin participar-hi. Sobre el transport i els busos de barri, ha mencionat qüestions com que els busos de barri doncs no estan els diumenges i festius. Doncs no estan perquè els va treure Convergència i Unió al mandat anterior, amb vostès, senyors del Partit Popular, com a socis preferents. Si volen que ara tornin els busos de barri, nosaltres els hem ficat a la proposta dels pressupostos. Costa 1,3 milions d'euros a la ciutat. Doncs aprovin els pressupostos i tornarem a tenir busos de barri diumenges i festius. Altres qüestions que estem parlant, o sigui, a part de que totes les qüestions del districte han de ser centrals, doncs no tinc problema en entrar les qüestions de la vaga de TMB que han mencionat, també és curiós, només CUP i Partit Popular. Aquí mai s'ha dit que els treballadors públics siguin uns privilegiats. Els treballadors públics, ja siguin els nostres funcionaris de l'Ajuntament o els treballadors de TMB, tenen un sou just. Un sou que a més és públic, no és que s'hagi revelat, és un sou públic perquè està publicat a la web de TMB. El que no és just i el que no seria just per part nostra, i a més no ho portàvem al programa de Barcelona en Comú, és que augmentem substancialment els sous dels funcionaris públics. Els augmentarem com a proposta, en aquest cas a TMB estàvem fent una proposta d'augment de l'1%. Molt bé, doncs altres qüestions. No hem fet públics sous, perquè aquests sous ja eren públics, i estem compromesos tant amb la millora del servei públic com amb la millora de les condicions laborals, tant a TMB com a l'Ajuntament. Gràcies, la regidora, per fer la rèplica. Tenim 2 minuts per grup, començant per la senyora Gálvez, de la candidatura a Unitat Popular. 2 minuts. Bé, primer de tot, contestant el que deia, els sous poden ser públics o no públics, però és molt important l'ús que es fa de la informació i en quin moment es fa. I crec que en aquest cas doncs, estava clar cap a quina tendència anava. Igualment, creiem que és molt important acceptar quines són les reivindicacions i encara que no estigui el programa, poder negociar amb les parts, que és el que s'ha reclamat en tot moment. I en aquest cas, doncs, davant de la negativa que hi ha hagut per part dels treballadors i treballadores de TMB, creiem que és bàsic entrar a la negociació, ja que per referèndum, encara que a més dels treballadors també hi han participat, tots els càrrecs s'ha tirat enrere i per tant el que exigim doncs, és aquesta negociació. També s'ha parlat de la participació. És evident que la participació política també és un tipus de participació. Nosaltres el que demanem és quin pes té cada tipus de participació i que hi hagi transparència en aquest cas, per no cremar a les persones i als veïns i veïnes que participen en aquest procés. Perquè el que pot passar és, com ja hem dit, que hi hagi una desmobilització clara, si després de tot l'esforç que es fa, això no té després un traspàs i un resultat clar en el resultat del PAM i del PAT. Abans no hem dit, pel que fa a Can Fargues, també doncs, òbviament celebrem que per fi s'obri l'escola de música, però també ens ha de servir com a exemple del per què és important tenir un pla d'urbanisme i poder-nos anticipar a les carències que aquests pot tenir i no tornar a haver de pagar el preu que has de pagar per Can Fargues, que una de les pernades del patrimoni sí que és important, creiem que s'ha de poder salvar perquè és la memòria dels nostres barris, però si es fa bé no cal pagar el preu tan alt com va ser aquest cas. Finalment, doncs, contestant a la senyora Calonge, dir-li que sí, que la lluita feminista és una lluita, perquè les persones, vostè ha dit que s'havia de fer un homenatge, un donatge a les persones que van lluitar per tenir els drets que tenim ara mateix. Doncs aquestes persones van lluitar, perquè per si soles les coses no canvien, cal una lluita. I és només a través del conflicte i de la lluita que les coses poden avançar. I crec que cal dir-ho amb totes les seves lletres. I cal dir que la lluita feminista és una lluita i que s'ha de seguir lluitant en els nostres dies a dies. I ja està. Molt bé, doncs té la paraula el senyor Conde pel Partit Popular. 2 minuts. Gràcies, presidente. En primer lugar, contestarle a la señora regidora sobre el tema del 8 de marzo, el Día de la Dona. Evidentemente, trabajadora. El Día de la Dona trabajadora. Que no hemos aprobado por motivos que usted no lo ha dicho, que lo tenía que haber dicho, el por qué el Partido Popular no ha aprobado esta declaración institucional.
como hemos sido aludidos, por eso lo voy a contestar primeramente al tema. No lo hemos hecho por la siguiente razón. O sea, no se puede decir una declaración institucional, leo textualmente, se ha visto agravada, a que esta situación se ha visto agravada por los ataques de la derecha retrógrada del Estado español, contra la autonomía de las donas, aumentando la represión contra su cuerpo y la seva sexualidad. Me parece que cómo vamos a aprobar una declaración institucional diciendo estas barbaridades de la CUP. Y perdón. ¿Qué barbaridad? Es una barbaridad. Usted no puede decir, no puede decir. Una mala respuesta. Sí, sí, respóndeme. Lo dejo tal cual. O sea, por este motivo es por el cual no se ha aprobado. Señora regidora, ¿cómo puede usted decir, echar la culpa de que usted no ha aprobado los presupuestos? ¿Cómo vamos a aprobar un presupuesto y unas inversiones que está por debajo de lo que marca la Carta Municipal, que todos los grupos políticos aprobaron en su momento y está dando unas inversiones, y le repito nuevamente, de un 13%? 30 segundos, un 12%. Señor Conde. ¿Cómo vamos a aprobar una cosa? No eche la culpa a los demás cuando usted es incapaz de dar unos presupuestos rígidos y de acuerdo con el distrito de Horta-Guinardó. No puede ser que la promesa sea un presupuesto de tipo ni las inversiones. Otro tema, señora regidora. Vamos a ver, usted habla de muchas cosas y no dice nada. O sea, porque aparte de no contestar a nada, no dice nada en concreto. Le voy a decir una cosa, a ver si me la puede contestar, que ya sé que no me la va a contestar, porque usted lo desconoce los temas, pero se lo voy a decir a ver qué es lo que dice. En cuanto a los horarios, nuestro grupo quiere saber la actividad que se viene realizando en unos horarios existentes y ubicados en la calle Praga, frente al número 25, y en la calle Varsovia, Valseca, frente al número 28. Y como suponemos, ya le he dicho, Conde, vaya acabando, por favor, que como de costumbre no nos podrá contestar por el desconocimiento de estos solares, le ruego que en un plazo determinado, no de 3 meses ni de 4 meses, que cuando ustedes contestan, igual que en la anterior legislatura, espero que me conteste y me diga la situación en que se encuentran estos solares. Gracias. Gracias, señor Conde. Tiene la paraula la senyora Carmona, en nom del Partit dels Socialistes, 2 minuts. Molt bé, moltes gràcies. Vosaltres volíem també referir-nos, efectivament, al que comentava la regidora, que el pressupost del districte no és el mateix en el tema de les inversions de l'Ajuntament de Barcelona. Però sí que és cert que l'Ajuntament de Barcelona ha incrementat en gairebé 5 vegades el seu superàvit respecte a l'any 2014, situant-lo en més de 100 milions. Tanquen vostès l'exercici en aquestes xifres, posant-les al calaix, i que hauria d'haver donat servei als veïns i veïnes, com per exemple polítiques d'ocupació i de combat contra les desigualtats. Repetim que cal agilitzar la calendarització de plantejaments bloquejats en fase d'estudi o sense previsió d'inici, que no per obrir processos de debat paralitzi la planificació i execució de polítiques que afecten el desenvolupament social i econòmic del districte i, per tant, a les condicions de vida dels veïns i veïnes. I per finalitzar, vostè, bueno, mirava cap allà amb el tema de l'oposició sobre el tema del pressupost. Nosaltres també estem a l'oposició i nosaltres també creiem que la responsabilitat per arribar a acords i teixir complicitats, senyora regidora, per aprovar pressupostos és de govern, no de l'oposició. I per aconseguir-ho no és la millor manera de dir que no es podrà fer per culpa de l'oposició. Gràcies. Molt bé, senyora Carmona. Senyor Reig, per Esquerra Republicana, 2 minuts. Molt amb la línia de la companya del PSC. El tema de pressupostos és prou important i creiem que el govern de la ciutat no està plantejant de fer-ne un, sinó fer-ne una macromodificació pressupostària amb la qual voldríem que ens diguin les coses pel seu nom. Si ho fan perquè van tard i volen estalviar temps en un procés participatiu, estaria bé que la ciutadania també ho sapigués. Voldria continuar amb el tema de l'informe de gestió. Trobem positiu que, tot i les mancances de govern en quant a efectius, les obres pressupostades s'han anat finalitzant i ens felicitem per la finalització d'obres a Sant Genís, com les de Sidó i Lledoner, i les properes al camp de futbol i Casal de Gent Gran, que esperem que es posin a terme amb els terminis establerts. Per anar donant sortida a les principals demandes dels diferents barris, proposem a govern que calendaritzin d'entrada, com a mínim, una actuació per barri consensuada amb els veïns i veïnes, d'aquestes que fa molts anys que estan reivindicant, i que això no depengui de la finalització del procés participatiu, perquè ja hi ha temes que ja es veu clarament
que s'han de posar en marxa i no podem esperar que s'acabi el procés participatiu. I que aquesta calendarització i aquestes propostes les facin públiques per anar avançant. Gràcies. Gràcies, senyor Reig. Té la paraula la senyora Calonge, 2 minuts. Ahondando en lo que ya han dicho mis compañeros y en lo que se quedó aprobado en el pleno anterior, la regidora se ha defendido diciendo que sí, se hace mucho gasto, pero es que el problema está en que está en otras partidas presupuestarias. Bueno, pues por fin que haya una parte en la web del distrito en la que se dé esa información fragmentada por el distrito, ¿no? Que el ciudadano tenga que poder saber que de este presupuesto de ciudad una parte está en Horta y otra parte está en Sarriá. No, las cifras las tenéis, no cuesta nada ponerlo en una sección que ya tenéis que pone presupuesto en la web y tú vas a ese presupuesto y te pone el presupuesto de ciudad. Ese esfuerzo de fragmentarlo y saber exactamente qué está haciéndose en el distrito de Horta creo que lo tenía que hacer el gobierno. También, es verdad, se empiece a trabajar mucho proceso participativo, pero puede parecer que se está realmente ralentizando o paralizando la acción de gobierno. Respecto a la cuestión de la lucha feminista, un lenguaje de confrontación en situaciones que yo encuentro no límite no ayuda a mejorar las relaciones entre los distintos colectivos. Al contrario, creo que mejora las relaciones entre personas el usar un lenguaje de conciliación y no intentar siempre demonizar a una parte de la población. Pero bueno, no voy a explicar por qué no votamos el manifiesto de la CUP, primero porque no se nos dio cuál era el manifiesto. El conjunto de asociaciones implicadas en el manifiesto no era suficientemente colectivo y además creemos que usar un lenguaje despectivo en un manifiesto que íbamos a aprobar en teoría todos los grupos municipales no es adecuado. Gracias. Gracias, señora Calonge. Tiene la palabra el señor Gonzalo Puelles, Convergència i Unió, 2 minuts. Bé, en primer lloc, dir-li que els retrets respecte a la declaració institucional de la dona em sembla que l'haurà molt baix. Jo el que voldria fer esment és que primer el nostre grup ha rebut el manifest 40 minuts abans d'aquest plenari, i això és un tema de funcionament que no volíem treure aquí, però ha sigut així. Amb la qual cosa, si es vol fer una declaració institucional que ha de tenir consens, hem de tenir la documentació abans. El nostre grup també ha proposat fer el manifest que s'havia signat a Casa Gran, que va tenir consens i és un document aprovat. I amb el criteri del proposant ha desistit i ha fet un altre. Vostè, utilitzant una declaració institucional de la dona, està fent un favor molt baix als drets de la dona. Això per un punt. Segon, el tema de Torre Garcini, el nostre grup li va donar suport, regidora, li va fer confiança. Nosaltres, quan anem a un Consell Ciutadà i el senyor gerent del districte diu que tenim pressupostat 1 milió d'euros però que potser no gastarem aquest any i anem a audiència pública i ens diu la regidora que els advocats de Núñez i Navarro són molt bons, ens preocupem. Ens preocupem perquè la gent de l'Ajuntament de Barcelona també és molt bona, però ha d'estar liderada, i creiem que no està, que hem corregut massa i hem anat massa ràpid a fer-nos la foto davant de Torre Garcini, i no hem calculat les nostres possibilitats. Nosaltres li vam fer confiança, regidora, però amb aquestes declaracions, com la que va sortir a l'audiència pública, glossant i posant el bon que eren els advocats de Núñez i Navarro, home, jo crec que no fa cap favor ni als treballadors de l'Ajuntament de Barcelona ni a la feina de lideratge del seu grup municipal. Respecte a Masia de Can Fargues. Sí, respecte a Masia de Can Fargues, jo crec que va ser un treball conjunt, que potser va iniciar un altre grup que nosaltres vam dotar pressupostàriament i que finalment en aquest govern podem utilitzar. Jo crec que hem d'agrair-lo tots, però hem de tenir molt present que hi ha molta gent d'escoles de música que porta molts anys treballant el territori, la cultura, el barri, i que aquesta gent, home, els hem d'implicar en un equipament nou i els hem d'implicar en la seva gestió. I això el nostre grup ho vol posar de manifest. Gràcies, senyor Puelles. Senyora regidora, 1 minut per cloure el debat. Molt breu.
Començo per Torregarsini i Can Fargues, que és que són municipals no gràcies a nosaltres, sinó gràcies a molta gent. I si vostès quan governaven, o el PSC quan governava, doncs ho haguessin fet més perquè fossin públics, doncs ara potser ho serien. Però hem hagut de venir nosaltres a posar per primer cop tots els recursos jurídics i tècnics d'aquest Ajuntament a fer front, sí, a fer front a un gran grup d'advocats que esperem vèncer, perquè tenim la millor estratègia i mai s'ha utilitzat aquesta estratègia. Hem hagut de ser nosaltres que hem vingut per posar tots aquests recursos al servei de la ciutadania. I sobre les qüestions pressupostàries, doncs sí, tenim un gran superàvit, perquè ho recordàvem, la declaració va molt bé, la dreta retrògrada ha aprovat unes lleis al Parlament, al Congrés, que fa que tots els municipis perdin autonomia municipal i hagin de guardar-se diners a la caixa, en lloc de poder-los destinar a polítiques socials. Nosaltres hem fet una modificació de crèdit que aquest any ens ha permès gastar 100 milions, si no l'haguéssim fet ens haguéssim guardat 200 a la caixa. Doncs amb aquests diners que ara ens hem guardat, esperem l'any vinent, si és que vostès no surten d'una vegada del Congrés, doncs poder fer una altra modificació de crèdit per gastar-nos fins a l'últim cèntim a la ciutadania d'aquest districte. I molt d'acord en territorialitzar les inversions, perquè és el que hem de fer, i estem fent un esforç per tenir més diners, per poder-los disposar en aquest districte i en aquesta ciutat, i perquè la gent sàpiga molt millor què fem aquest Ajuntament amb els seus diners. Gràcies, regidora. Passem al punt... Perdó, puc demanar per al·lusions resposta? Per al·lusions, 30 segons. Vale. Jo només vull dir que crec que hi ha diferents conceptes de barbaritat. Per mi barbaritat no és dir les coses pel seu nom i dir dreta retrògrada, que seria la llei de l'avortament. La llei de l'avortament del 2015 aprovada pel seu partit, això és una barbaritat, la qual deixa sense protecció a les menors d'edat que volen exercir el seu dret al propi cos. I això és barbaritat, no dir les coses pel seu nom. I crec que això ha de quedar clar. I no lluitar contra el patriarcat, que el que fa és apropiar-se dels drets sexuals i reproductius de les dones, això també és una barbaritat, i no dir les coses pel seu nom. 30 segons. Ja estic. Algú s'ha sentit al·ludit més o no? Passem al punt número 4, mesura de govern, el suport al projecte. No puc esperar de l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis Ulcerosa de Catalunya. Té la paraula la regidora per un temps de 4 minuts i després cada grup municipal per un temps de 2 minuts i una rèplica d'un minut per part del govern. Regidora, tens la paraula. Que em poso els minuts. Bueno, en primer lloc, saludar a les persones assistents de l'associació ACU. Moltes gràcies per estar aquí presents en aquest plenari. Estem parlant d'una mesura, no?, que potser és una qüestió petita, però que afecta a moltíssima gent. Les malalties de colitis ulcerosa i la malaltia de Crohn, estem parlant de qüestions que afecten a molta gent en aquesta ciutat. El projecte No Puc Esperar és un projecte impulsat per l'associació i que ha demanat l'adhesió de diferents entitats públiques. Aquí a Catalunya ja s'han afegit diferents ajuntaments i consells comarcals, doncs com Girona, Sabadell, Palamós, Terrassa, Santa Coloma, Ripollet, etc. No? Doncs estaria molt bé que Barcelona pogués afegir-se a aquesta iniciativa i nosaltres, des del districte, modestament, doncs intentem que això també sigui una prova pilot perquè funcioni a tota Barcelona. Aquesta iniciativa té una qüestió molt interessant, que és que compta amb personal mèdic per donar suport al projecte. Consta en el repartiment d'unes targetes que tindrien els malalts, donades aquestes targetes com a prescripció mèdica, i la idea és que diferents establiments puguin posar els seus lavabos a disposició de gent, no?, com té en el cas del Crohn o la colitis ulcerosa, no pot esperar per utilitzar un lavabo. Si aquestes targetes, doncs, com deia, estan atorgades per prescripció mèdica, això dona solidesa al projecte, però també altres malalts, doncs, poden estar beneficiats d'aquesta targeta, diguem, per prescripció mèdica. Els objectius de la mesura de govern, diguem, és el
què podem fer a partir del districte, doncs, per posar a disposició dels malalts que ho necessitin no només els lavabos públics, els lavabos dels equipaments públics, que ja ho són de, diguem, ja ho són d'ús públic, però també que estiguin disponibles en aquest projecte degudament senyalitzats perquè els usuaris sàpiguen on trobar-los, però sobretot el treball amb els establiments privats, molt necessari perquè hi hagi doncs, establiments privats que s'adhereixin a aquest projecte i puguin posar els seus lavabos a disposició dels malalts que ho necessiten. Llavors, en aquest sentit, nosaltres el que farem és difusió de la iniciativa a les taules de comerç, amb els diferents, amb les diferents diguem, espais de participació de comerciants, restaurants, etc., no? On puguem donar publicitat a aquest projecte i guanyar doncs, diguem, adeptes, no? Entre els diferents establiments perquè hi hagi més lavabos a disposició. La nostra idea, com deia al principi, és doncs, facilitar la implantació d'aquest projecte, si surt bé al districte d'Horta-Guinardó, no? Doncs arreu de Barcelona, perquè pugui servir de prova pilot per l'extensió a Barcelona de la iniciativa. I el que farem també és una presentació del projecte, així com el seguiment i l'avaluació necessaris, no? També en el marc del Consell de Salut del districte, no? Que és l'òrgan de participació de les propostes en matèria de salut del districte. I, per suposat, doncs, a disposició també per afegir o per per enriquir aquesta proposta amb totes les propostes de millora que ens pugueu fer arribar, diguem, tant la ciutadania com l'associació que proposa el projecte. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula la senyora Gàvez de la CUP per 2 minuts. Bé, no és òbviament a favor. Simplement doncs, que aquesta mesura estaria molt bé... Ah, no es vota, oi? Només donem l'opinió. Va, perdó. Doncs, va, que, no, que és, òbviament és una mesura molt interessant, simplement jo crec que, o creiem, que hi hauria de buscar també la manera doncs, que, els, vull dir, que hi haguessin lavabos públics a l'ús de tothom, o inclús obligar els establiments a que tothom que, pogués, que volgués en pogués fer un ús. O, crec, i és obvi que hi ha persones que en aquest moment doncs, ho poden estar més i que és de més urgència, però que hauria de ser una mesura que es pogués extendre a tothom, si no hi ha siguem lavabos públics, doncs obligant, com ja es fa en altres poblacions, a que tothom pugui utilitzar els lavabos dels establiments. Gràcies. Senyor Conde, Partit Popular, 2 minuts. Gràcies, presidente. En marzo del 2015, el Departamento de Salud presentó un proyecto pionero en España para personas con enfermedades intestinales. Gracias a este proyecto que apoyamos, porque no puede ser de otra manera, más de 174 afectados disponen de una tarjeta donde pone No puedo esperar, que permite utilizar gratuitamente los lavabos de restaurantes, comercios y establecimientos adheridos a la campaña. Actualmente hay aproximadamente 567 lavabos adheridos, 10 municipios y 7 hospitales colaboradores. Este proyecto tiene el apoyo del Consejo Consultivo de Pacientes del Departamento de Salud, de la Sociedad Catalana de Digestología y también, por supuesto, el Grupo Español de Trabajo de Enfermedades del Colon y Colitis Ulcerosa. Por eso damos nuestro apoyo a este proyecto para el distrito de Horta-Guinardó. Gràcies. Té la paraula la senyora Carmona, PSC, 2 minuts. Sí, moltes gràcies. Tot el suport en aquest projecte per ajudar i millorar la qualitat de vida d'aquests pacients, per informar i conscienciar la societat sobre aquestes malalties inflamatòries intestinals i les necessitats dels pacients. I bé, doncs esperem que es pugui doncs, treballar i presentar aquest projecte en el proper Consell de Salut per la seva també avaluació i seguiment. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Reig. 2 minuts, Esquerra Republicana. Nosaltres també molt a favor d'aquest tipus d'iniciatives que recolzen doncs, els afectats per malalties minoritàries. S'ha fet molta feina en aquest sentit. El que veiem doncs, és una proposta que ja s'ha aprovat en ciutats tan importants com Girona, Sabadell o Terrassa i esperem que en el futur doncs, sigui Barcelona que ho lideri aquest tema. Jo crec que nosaltres hem de tirar del carro amb això i no hem d'esperar que moltes altres ciutats ho hagin implementat. En aquest sentit, nosaltres també en aquest plenari presentem un prec per impulsar campanyes de difusió del coneixement de les malalties minoritàries de totes en general. Jo crec que també pot aportar un granet de sorra en aquest tema. Gràcies. Gràcies.
gracias. Señora Calonge, Ciudadanos, dos minutos. Gracias. El proyecto de informar a pacientes con enfermedades intestinales sobre lavabos disponibles, tanto privados como públicos, estos últimos con incentivos sociales para que permitan el uso gratuito de sus instalaciones, nos parece una excelente iniciativa. Entendemos que el número de ciudadanos con estas enfermedades inflamatorias, según he podido ver en la web, no es tan elevado que el uso de los lavabos privados pudiera suponer una acción onerosa para los establecimientos que se adhiriesen a la iniciativa. También entendemos que el proyecto podría acabar identificando lugares donde fuese una buena propuesta instalar lavabos públicos, ya que no hubiese o suficientes instalaciones municipales que pudiesen facilitar los lavabos o que no hubiese establecimientos privados que se adhiriesen. Entendemos también que los ciudadanos necesitan que se responda a sus necesidades para la mejora de su calidad de vida, sin que eso suponga el coste adicional de, por ejemplo, tener que pagar un café para poder ir a un lavabo. Entendemos que el proyecto es también positivo porque presenta una aplicación para móviles, lo cual supone una gran mejora en la información y difusión, más allá de los folletos que pueden ser difíciles de usar. También es positivo que incluya una mejora de la señalización de los lavabos públicos, que ya son, de hecho, libremente accesibles. Quizás añadiría que en las aplicaciones para móviles y en la web estaría bien que se diferenciase entre lugares públicos o de acceso o privados, pero de acceso anónimo, como pues sería en un mercado, de los privados, donde quizá uno se podría sentir menos cómodo entrando. También, como indica la compañera de la CUP, realmente no solo son estos colectivos quienes pueden necesitar esta lista de lavabos, sino el conjunto de la ciudadanía. Yo ya me he descargado la aplicación, todavía no funciona en teléfono móvil, pero creo que puede ser muy útil para otros colectivos, aunque solo sea el poder saber dónde están los lavabos públicos. Gracias, señora Calonge. Té la paraula per acabar al govern. Un minut. Perdó. Senyor Puelles, dos minuts, Convergència i Unió. Gràcies, president. Nosaltres encoratjar el govern del districte que continua amb aquesta mesura de govern, que la desenvolupi, que podem fer seguiment a la resta de grups, tant a les taules de comerç o al Consell de Salut, quan s'informi dels avenços, i que també es doti pressupostàriament de la quantitat que s'estimi convenient. El nostre grup li donaria suport a una assignació pressupostària per part del districte per desenvolupar aquest projecte i que ens agradaria que fossin pioners a la ciutat i que s'estengués. També valorar la incorporació de les noves tecnologies, que són bàsiques per fer-la més amable, la ciutat, i tot el suport també als afectats. Moltes gràcies, senyor Puelles. Senyora regidora, un minut. Res, simplement agrair molt el suport de tots els grups a aquesta mesura. És, com deia, una qüestió que pot semblar petita però que afecta a moltes persones. No? El Crohn i la colitis ulcerosa no són malalties minoritàries, tenen una implantació elevada a la ciutadania de Barcelona. També molt útil és també dir una mica que aquesta mesura també es presenta pel fet de que ara mateix Barcelona és una ciutat que no té lavabos públics o lavabos a l'espai públic. Doncs jo crec que aquesta és una política cap a la qual cal avançar, però mentre aquesta qüestió no arriba, doncs és molt útil poder donar recolzament a iniciatives com aquesta perquè malalts doncs puguin utilitzar els lavabos existents i sobretot els lavabos privats doncs es posin a disposició de gent que ho necessita. I gràcies també als membres d'ACU, de l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis Ulcerosa, per estar aquí presents avui. Gràcies, regidora, i reitero també la salutació en nom del conjunt del plenari del Consell del Districte als representants de l'ACU que ens han volgut acompanyar avui aquí. Seguim a la part decisòria. Informar favorablement de conformitat amb allò que disposa la Carta de Barcelona del Pla de Millora Urbana del Sector 09 Horta, al barri del Carmel i entorns, promogut per Duxa Barcelona Societat Limitada.
Té en nom del govern la paraula el senyor Valls per 4 minuts, els grups per 2 minuts i rèplica del govern per 2 minuts. Senyor Valls, té la paraula 4 minuts. Gràcies, president. Gràcies a totes per acompanyar-nos en la tediosa litúrgia del plenari, però l'hem de passar, tots els punts. Avui tenim 20 i pico. I estem en el cinquè. Informem favorablement de conformitat, com deia el president, allò que disposa a tots els articulats, doncs el pla de millora urbana del sector nou Hortal. Ara situem amb les diapositives l'àmbit del planejament. Passem a la següent, si us plau. Aquesta seria la pastilla, la peça que correspon a aquest sector nou dels PMUs pendents del barri del Carmel. Podem avançar. Aquesta la situa en l'àmbit geogràfic més ampli, on podeu veure que està situada al vell mig dels carrers importants del Carmel, com és el carrer Llobregós. Aquí la posem en referència als altres sectors pendents també de plans de millora urbana del propi barri, i bueno, més que res per posar també en valor l'oportunitat d'aquest planejament de seguir desenvolupant doncs una de les parts pendents de desenvolupament com és el Carmel, i anar avançant en la resolució de totes aquestes afectacions. Aquí podem veure doncs quina és la disposició de les propietats existents en aquest sector. Com veieu, són dos propietaris que disposaven cadascú d'una part diferent, una part de la parcel·la, i que han hagut de posar-se d'acord per presentar avui per presentar aquesta proposta de desenvolupament que avui portem a informar favorablement. Si passem a la següent. En aquesta ja veiem l'edificació. Jo us explico. El present pla de millora desenvolupa 14 sectors. Per tant, aquest és el sector nou, i en aquest es preveu una important dotació de terrenys destinats a equipaments, i així també l'ordenació dels volums que vindran, que correspondran a edificació. I aquesta seria l'ordenació exacta d'aquests volums. El pla de millora urbana estableix les condicions d'aquesta edificació de la zona, que seria la que quedaria en part privada, i garanteix la cessió del sòl qualificat d'equipament que es regularà i desenvoluparà posteriorment, independentment d'aquest planejament. Ja veurem quin és el planejament que es podrà resoldre sobre aquell equipament. Com veieu, es troba aquest sector entre els carrers Llobregós i el carrer Fasterrat, i està limitat pel carrer Hortal i Fasterrat per dalt i per baix, i pels laterals amb les darreres i mitgeres de les edificacions existents, que són unes mitgeres a la vista d'una alçada considerable, i la volumetria actual permetria també doncs poder ordenar i reduir l'impacte d'aquestes parets que tenen també en efectes paisatgístics. Per tant, com dèiem, aquestes són unes visualitzacions de l'edificació, com quedaria des de la part del carrer Hortal, i la següent seria des de la part de baix, com quedaria entregat, intentant tapar la mitgera existent de l'edificació. En resum, el que suposa aquest planejament és el guany de 800 metres quadrats, de 804 metres quadrats de superfície d'equipament per la ciutat, i el desenvolupament de 550 metres quadrats d'edificació amb un sostre total de 2.200, que seria la totalitat de les plantes baixes més 3 que veieu en el render que us hem pogut explicar. Ja està. Moltes gràcies, senyor Valls. Senyora Gálvez, CUP, 2 minuts. Nosaltres votarem a favor del que sigui ampliar el terreny per equipaments, més enllà doncs de que hi hagi també una inversió privada, doncs ho celebrem, i per tant votem a favor. Gràcies, senyor Conde. Partit Popular, 2 minuts. També votaremos a favor, independientemente de qué tipo de equipamiento se va a realizar en el solar o en el tipo este del terreno. ¿Vale? Gracias. Senyora Carmona, Partit dels Socialistes, 2 minuts. Sí, nosaltres també votarem a favor, sense definir, com encara no sabem, el destí d'aquest solar en concret, que esperem que a veure què és el que podríem projectar en aquest lloc. Votem a favor. Gràcies.
Senyor Reig, Esquerra Republicana, 2 minuts. Votem a favor també. Jo crec que hem d'accelerar iniciatives com aquestes, a plans de millora urbana, que són molt necessaris, mirar tots els que estiguin a punt de treballar-se i accelerar-los. I en aquest concret, doncs, jo crec que també seria una bona idea començar a consensuar quin ús se li podria donar, encara que sabem que en aquesta legislatura serà complicat, però començar a treballar-ho. Gràcies, senyora Calonge. 2 minuts, Ciutadans. Nosotros también votaremos a favor y no dudamos de que habrá uno o muchos procesos participativos para decir qué se va a hacer con los 2.200 metros que se gana para equipamientos para la ciudadanía. Gracias. Gràcies, senyor Puelles. Convergència i Unió, 2 minuts. Sí, nosaltres també, president, votem a favor. Estem d'acord que el planejament vagi avançant en aquesta zona que té consens amb els veïns. Són 800 metres de sòl que poden donar per molts metres de sostre d'equipament al barri del Carmel, i que el que volem és que s'acabin definint conjuntament amb, bueno, amb els grups, amb els veïns, i que puguem fer un projecte plegats. Gràcies, senyor Valls. 2 minuts, en nom del govern. Gràcies, senyor president. No faran falta els 2 minuts. Agrair a tots els grups la disposició d'aprovar, a informar favorablement el punt, i, òbviament, jo crec que compartim tots la necessitat de trobar aquests nous espais, ja siguin per equipament, ja siguin per zones verdes, i que vindran sempre donats del desenvolupament dels plans de millora urbana que tenim pendents, i molts. Gràcies, senyor Valls. S'aprova per unanimitat pel que hem vist, i els felicito perquè hem fet 2 minuts tots plegats. Sí, això està molt bé. Punt número 6, informar de conformitat amb allò que disposa la Carta de Barcelona del Pla Especial Urbanístic per a l'ordenació territorial dels clubs i associacions de consumidors de cànnabis a la ciutat de Barcelona, d'iniciativa municipal. Temps d'intervenció màxim, govern 6 minuts, senyor Valls, i 3 minuts per grup. Senyor Valls, 6 minuts. Gràcies, senyor president. Avui portem a informar, que no informar favorablement, sobre el Pla Especial Urbanístic per a l'Ordenació Territorial de Clubs i Associacions de Consumidors de Cànnabis a la Ciutat de Barcelona d'Iniciativa Municipal. Els hi explico. Nosaltres ens estem posicionant avui sobre l'aprovació inicial efectuada en el mandat anterior, perquè és preceptiu, com vostès saben, que abans de l'aprovació definitiva i passi pels districtes el seu informe. Per tant, ens trobem en una situació semblant a la que ens vam trobar en el plenari extraordinari passat amb el tema de cannàbics, que teníem un posicionament sobre... Ai, perdó, dels emblemàtics, eh? Que teníem una que havíem de fer un posicionament sobre una aprovació inicial feta en el mandat anterior i que anava acompanyada d'una suspensió de llicències, com també és actualment en cas. El pla especial es va aprovar inicialment el 6 de maig del 2015, com deia, pel govern anterior, i es va realitzar aquesta suspensió de llicències que finalitza el 13 de juny del 2016. El calendari previst d'aprovació definitiva és el plenari del Consell Municipal del 27 de maig, abans de que finalitzi aquesta suspensió vigent. I per això hem de passar a aquesta informació. Aquesta no és la proposta del govern actual. I per tant, nosaltres no podem informar favorablement d'una proposta que no compartim en la seva totalitat. I els explicaré per què no la compartim i per què la nostra posició serà abstenir-nos a aquesta aprovació inicial. Des de Barcelona en Comú considerem, òbviament, que cal una regulació d'aquesta activitat, però no compartim alguns dels elements del document aprovat inicialment. Entenem que la regulació d'aquesta activitat ha d'evitar que aquesta es produeixi, que aquesta activitat es produeixi al carrer, i dotar-la també d'unes condicions sanitàries i ambientals suficients com per poder-se fer amb garanties de ciutadania. Per tant, compartim la necessitat de fer aquest pla, però no compartim, per exemple, que la proposta del govern anterior limiti que els equipaments no puguin ocupar, no puguin estar en un espai inferior a 150 metres de qualsevol altre equipament qualificat com a equipament, escola, centre cultural, etc. El que suposa això és, per un costat, una, que la major part dels establiments que ara mateix legalment disposaven d'aquesta activitat, doncs haurien de tancar i, per tant, ser rescabalats per part de l'administració local per haver fet un pla especial que limitava les seves possibilitats anteriorment correctes.
La valoració total d'aquest rescabalament doncs, no està definida, però em sembla que les associacions canàbiques sí que han fet ja una aproximació que potser sent elevada, però no deixa de ser indicativa de que l'Ajuntament hauria de gastar molts i bastants milions en poder arreglar aquesta situació. Per tant, el límit aquest dels 150 metres ens agradaria poder mirar-lo. Segona, també, per què? Perquè crea zones, és molt difícil trobar a la ciutat espais on en 150 metres a la rodona no hi hagi un equipament cultural, una escola. I per tant, el que acabava succeint és que el pla reduïa a molts pocs espais a la ciutat de zones lliures per poder fer aquestes activitats. Per tant, les tornàvem a concentrar en comptes de poder-les repartir per tot el territori. Per aquestes dues raons, principalment, nosaltres proposarem unes millores del pla especial que són els que portarem a l'aprovació definitiva. Gràcies, senyor Valls. Senyora Gálvez, CUP, 3 minuts. Bé, nosaltres creiem que aquest pla el que fa és passar de la inoperància que hi havia fins ara amb la temàtica a una restricció totalment arbitrària. Estem d'acord en general amb la regulació amb criteris urbanístics de totes les activitats socials, però creiem que les motivacions d'aquest pla no són de tall tècnic, sinó estan generades per una certa alarma social per part del veïnat. Creiem que és vergonyós l'ús que fa aquest pla de l'urbanisme com per convertir que converteix l'urbanisme en una eina repressiva en comptes d'usar-lo com a eina per tal de millorar les condicions de vida de la ciutat. A més, considerem que amb aquest pla, que suposa el tancament de gairebé 130 locals amb llicència, l'únic que s'aconsegueix és traslladar el consum i la distribució a àmbits on el cannabis es mercantilitza i queda fora de tota regulació. També cal dir que durant el termini d'exposició al públic hi ha hagut un total de 87 al·legacions, de les quals més del 95% han estat presentades per associacions afectades que no han pogut en cap moment participar en la realització d'aquesta normativa. També estem totalment en contra, sobretot, tal com ha explicat el senyor Víctor Valls, d'aquesta regulació dels 150 metres de qualsevol equipament. Aquest pla creiem que és un absolut despropòsit i que es mereix votar en contra, però per tal de aturar-ho i que no es negociïn els canvis pertinents a l'Ajuntament, donarem la nostra abstenció crítica. Esperem que es construeixi una proposta en base a criteris molt més amplis i on es tinguin en compte les al·legacions presentades pel sector. Així doncs, ens abstenim. Gràcies. Senyora Carmona. Señor Conde, 2-3 minutos. Gracias, presidente. Primeramente, una previa. O sea, no sé si me había pasado en el tiempo que llevo como consejero en este distrito, que en la parte decisoria del gobierno resulta que hace un informe no favorable. O sea, es una cosa que nunca me había encontrado. Pero bueno, voy a contestar al tema. Se somete en este plenario la aprobación inicial de la regulación de los CUT de cannabis, porque es preceptivo, como ya se ha dicho. Este plan lo aprobó la Comisión de Gobierno, que también se ha dicho el día 6/5/2015. Con el gobierno del señor Trías. En el periodo de exposición pública que finalizó en septiembre del 2015, nuestro grupo presentó 87 alegaciones a la población inicial. Desconocemos hasta la fecha cuál es el plan definitivo de la señora Colau. Nuestras alegaciones, que básicamente son las siguientes. Aumento de las distancias entre club de cannabis y equipamientos, de 150 metros a 200 metros, con el fin de evitar proliferación de estos clubs. Inspección y régimen sancionador, incremento de la guardia urbana para inspeccionar y garantizar la buena convivencia en las comunidades de vecinos. Convivencia en la comunidad de vecinos, solicitamos que se definan los horarios y condiciones de salubridad, controles de aforo, salida de emergencia, edad mínima de entrada y evitar las actividades de promoción encubierta, entre otras cosas. Para terminar, desconocemos el plan definitivo de la señora Colau. No ha habido consenso con los grupos y no se respetan unas mínimas líneas para la convivencia en las comunidades de vecinos, ya que no es una actividad cualquiera que atenta contra la salud, genera humos, etc. Por lo tanto, votaremos en contra de este informe. Gracias, señor Conde. Señora Carmona, Partit dels Socialistes, 3 minuts. Moltes gràcies. Sí que és cert que en els darrers 2 anys s'ha triplicat el nombre de locals d'associacions de canàbiques a Barcelona, que la situació normativa actual és que aquesta llicència es concedeix a partir únicament de presentar un comunicat d'obertura a l'Ajuntament i pel que fa a la legislació catalana fa més de 2 anys que s'està parlant de regular aquesta situació, però encara no hi ha res en ferm.
En quant a les demandes de les federacions d'associacions, sí que demanen doncs, cal tenir un cens real d'aquestes associacions, major control en l'atorgament de llicències, i en quant a la necessitat de regulació, cal aquesta necessitat i convivència de regular l'ús dels locals que aquestes associacions utilitzen com a seu social i local de trobada. Avantatges de la regulació, lluitar contra el diner negre, lluitar contra la venda il·legal, delimitar qui i com s'han de fer les inspeccions, així com han de ser aquests clubs amb condicions i normatives concretes. Nosaltres, com també presentarem modificacions al pla en aquest tràmit, és per això que ens abstenim. Gràcies. Gràcies, senyor Reig, Esquerra Republicana, 3 minuts. El nostre vot en aquest sentit també serà una abstenció. Entenem que és un tema prou delicat i polèmic, és difícil de consensuar-ho, però nosaltres ens posem a disposició del govern per aportar tot el que puguem en aquest sentit. Estem a favor que hi ha d'haver una regulació sobre els clubs i associacions de consumidors de cannabis. A la ciutat de Barcelona està clar que no es pot quedar desregulat més temps. I entenem que no s'ha consensuat suficientment amb les associacions de consumidors ni amb els veïns i veïnes. Cal fer molta més feina al respecte. És un tema prou important i nosaltres ens oferim realment a assolir un acord consensuat amb la proposta de pla definitiva. Gràcies. Gràcies. Senyora Calonge, 3 minuts, Ciudadanos. El plan para la ordenación de los clubs y asociaciones canábicos intenta controlar mediante una regulación urbanística lo que debería ser regulado mediante una modificación quizá del Código Penal, definiendo lo que es consumo individual, consumo compartido y también una regulación que debería quizá ir a través del Parlamento desarrollando competencias en cuestiones de salud con una ley de prevención y limitación de los riesgos asociados con el consumo de cannabis. El problema con la limitación con criterios estrictamente urbanísticos son varias. Por un lado es arbitraria, por otro lado es cara, por otro lado es restrictiva y con voluntad abolicionista y por último es indiscriminada. Lo voy a desarrollar. Es arbitraria ya que los 150 metros de distancia que delimitan respecto a cualquier centro de uso protegido no responde realmente a ningún estudio concreto. Además, como ha expuesto el Gobierno, gratificaría con clubs, con una alta densidad de clubs, las pocas zonas que quedarían libres de estas circunferencias alrededor de los centros de uso protegido. La medida también es cara, puesto que ha apuntado el Gobierno, los 110 clubs canábicos que se verían forzados a cerrar con la implantación de este plan tendrían que ser indemnizados, según las asociaciones, con hasta 17 millones de euros. Quizá es una estimación al alta que ellos han hecho, pero ni mucho menos se puede considerar que sea una indemnificación barata. Es restrictiva y con voluntad abolicionista, porque ya que va sin ir de la mano de medidas sociales y de salud, no hay una discusión sobre el hecho en sí. Es indiscriminada ya que no establece diferencias entre los distintos tipos de establecimientos o ubicaciones. En zonas a menos de 150 metros de colegios, una asociación cuyo horario de apertura fuera completamente diferente del de la escuela no podría afectar negativamente a esta y, sin embargo, el plan no establece este tipo de sutilezas. Puesto que nos encontramos con un plan ya aprobado inicialmente, proponemos una modificación que, aparte de un nuevo marco regulatorio, del nuevo marco regulatorio que se pueda crear, incluyese una ficha técnica con información detallada del club, unos planos que permitan entender la interacción entre el club y las actividades protegidas, una definición de zonas de exclusión y zonas donde se permita la actividad, de acuerdo con criterios de distancia razonables, adaptados a cada trama urbana, que por sí puede tener características distintas, y adaptada también a los horarios de funcionamiento tanto de las asociaciones como de los usos protegidos. Pediríamos también un periodo de transitoriedad para adaptación del plan a 5 años, prorrogable hasta 10 según el caso, lo que podría quizá eliminar las indemnizaciones o minimizarlas a los casos que se consideren extremos. Pediríamos también la creación de una mesa de seguimiento del plan. Muchas gracias. Gracias, señor Valls, 3 minuts. Pel nom... Ostres, avui tinc el dia, eh? T'has canviat de lloc. No he dado mi sentido de voto. S'ha canviat de lloc i aleshores amb abstenció. Senyor Puelles, Convergència i Unió, 3 minuts.
Gràcies, president. Nosaltres, el nostre grup municipal, va fer aquest pla especial urbanístic per regular els clubs canàbics per diferents motius, un dels quals era que s'estaven generant problemes de saturació i problemes de convivència. Per això vam fer una suspensió de llicències en aquest pla especial, i el que vam intentar és fer una normativa que vellés pels drets dels ciutadans i de les associacions canàbiques. En quant a valoracions que es fan, home, jo crec que són parcials, i que si algú ha de fer alguna valoració en quant a milions, que s'han parlat d'euros, hauria de ser l'Ajuntament, que mitjançant les llicències hauria de tenir aquesta informació. Creiem que és bo per la ciutadania, creiem que posar ordre i tancar l'excés d'alguns locals i alguns altres que demanen llicència d'una manera poc reglada és bo, i bueno, estem oberts en el procés final de tramitació a poder arribar a acords. Per tant, votem a favor. A favor. Nom del govern, senyor Valls, 3 minuts. Gràcies, president. Aviam, aquí podem parlar sobre si ens agrada o no ens agrada això del cànnabis i tal, però realment el que hem de fer és concretar, perquè nosaltres el que podem fer és una ordenació urbanística de la situació, o sigui, de l'emplaçament d'aquests establiments, no més enllà. No podem, amb el pla especial no ve a regular l'ús del cànnabis a la societat, sinó ve a regular exactament això, l'emplaçament de les activitats. I òbviament s'ha de fer tenint en compte l'equilibri entre el dret d'associació d'aquestes persones i el dret a la salut i la convivència ciutadana i el medi amb la resta. Per tant, per això s'intenten ubicar allà on siguin els millors espais. Òbviament, no podem regular, l'abast d'aquest pla no és regular ni la intensitat dels usos, ni la quantitat de hatxís que es fuma a la ciutat, ni res de tot això. I per tant, concretant-lo a l'àmbit d'un pla especial urbanístic, creiem que en el pla especial podem millorar, i així no caurem en l'error d'una suspensió de llicències que caducaria i que no arribaríem a suspendre-la amb un nou pla. Gràcies, senyor Valls. Donat que aquest informe requereix de majoria simple per ser aprovat, doncs queda aprovat. Passem a la part d'impuls i control, és a dir, de les proposicions que fan els grups municipals. Que per regla general tindrà 2 minuts pel grup proposant i 1 minut per cada grup municipal. Per començar, la proposició de Convergència i Unió sobre la fixació de prioritats i la seva dotació pressupostària respecte a l'estudi de mobilitat i accessibilitat d'espais públics i estructura del territori de l'anterior mandat. El senyor Gonzalo Puelles té 2 minuts. Sí, gràcies, president. La nostra proposició vol tenir en consideració l'especial orografia que tenim al districte d'Horta-Guinardó. Al llarg del passat mandat vam fer un document de diagnosis que parlava sobre la mobilitat, els vianants, l'accessibilitat, els espais públics i l'estructura del territori, on es marcaven també diferents eixos i diferents pols d'atracció. Aquest estudi també marcava unes necessitats d'urbanització i de millores, que ja podien ser des d'adequació de voreres, escales, ascensors, a realitzar dintre del nostre districte. Per tot això, el que proposem al nostre grup municipal és que a partir del complet estudi de mobilitat, accessibilitat, espais públics i estructura del territori del districte d'Horta-Guinardó, realitzat en el passat mandat, el govern municipal fixi conjuntament amb els veïns i les veïnes i els diferents grups municipals les actuacions prioritàries a realitzar en cadascun dels barris del districte d'Horta-Guinardó. I com a punt segon és que un cop fixades aquestes prioritats es puguin fer les dotacions pressupostàries necessàries per portar-los a terme. Gràcies. Té la paraula la senyora Gálvez, CUP, 1 minut. Nosaltres votarem a favor d'aquesta proposició. Som conscients que els nostres barris tenen una orografia complicada i part dels veïns i veïnes tenen una mobilitat reduïda. En aquest sentit, entenem que les mesures per facilitar l'accessibilitat i la mobilitat de la gent sempre són benvingudes. Així mateix, creiem molt important prioritzar la pacificació del trànsit i la mobilitat a peu al nostre districte com a model de transport i de relació amb l'entorn, per tal de començar a construir uns barris que estiguin més pensats per a les persones que per als vehicles privats.
D'altra banda, però, creiem que cal tenir molt present que aquestes mesures no poden ser un pretext per adaptar els nostres barris al turisme massiu, com pot arribar a passar amb l'eix dels turons. I, a més, ens sorprèn una mica que aquesta proposició no es pogués desenvolupar durant el mandat anterior. Vostès parlen d'un estudi molt complet, tan complet que es devien passar els 4 anys fent-lo, ja que es presenta només 3 mesos abans de les eleccions, i ens preguntem una mica si té un caire bastant electoralista o no. Tot i això, el nostre vot és favorable. Moltes gràcies, senyor Conde, un minut. Sí, votaremos a favor, y que no sirva de precedente, que la argumentación que ha hecho la CUP la hacemos nosotros también, y por lo tanto votaremos a favor de... Nada más, ¿eh? Gracias, señor Conde, representante de la CUP también en este caso. Senyora Carmona, un minut, Partit dels Socialistes. Sí, moltes gràcies. Efectivament, és un pla de mobilitat del passat mandat amb un contingut exhaustiu d'un gran buidatge de dades d'informació. Dir-li que llàstima que el van presentar a final de mandat, que nosaltres esperàvem que aquest gran estudi, que falten encara per concretar moltíssimes prioritzacions, com recorreguts dels busos de barri, camins escolars, etcètera, calen prioritzacions. Llàstima que es va presentar a final de mandat, repeteixo, però sí que el votarem a favor, perquè nosaltres també creiem que cal també calendaritzar i pressupostar els projectes i estudis d'accessibilitat i mobilitat del districte. Gràcies. Gràcies, senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Votem a favor d'aquesta proposició, donat que estem, com sempre, i ho hem estat a favor de realitzar actuacions de millora a tots els barris en l'àmbit de la mobilitat i l'accessibilitat, especialment en un districte com el nostre, amb uns desnivells més importants, amb els desnivells més importants de la ciutat. La millora de la qualitat de vida de la ciutadania ha de ser una prioritat màxima, i aquest és un bon exemple on amb petites i mitjanes inversions es pot avançar molt. L'únic que ens grinyola sobre la posició que presenten és que l'estudi al que fan esment, tot i presentar-se el 18 de febrer del 2015, ara ja fa més d'un any, realment era un estudi finalitzat el juny del 2013, amb la qual cosa ja era d'entrada un estudi obsolet quan es va presentar. Han d'actualitzar-se les prioritats a data d'avui i amb el pressupost disponible actualment els barris amb més necessitats en termes de mobilitat i accessibilitat, especialment en què han tingut una manca d'inversió durant molts anys. Gràcies, senyor Nico Ortiz, de Ciutadans. Un minut. Ciutadans del districte també votarà a favor d'esta proposta de Convergència i Unió. Considerem positiva aquesta proposta perquè cualquier iniciativa que intente promover las mejoras en la accesibilidad y en la movilidad del distrito, pues nos parecen positivas y muy interesantes, sobre todo en un distrito con unos barrios con una falta de conexión muy, muy evidente. Más allá del cómo, del cuándo, del estudio, sí que queremos hacer hincapié en que este estudio, que se presentó hace un año, aún queda lejos de ser un plan de accesibilidad completo integral del espacio público en el que se incorporen todos los elementos necesarios para hacer las calles aptas para cualquier persona independientemente de su diversidad funcional. Más bien queda que en una propuesta de ejes peatonales libres de obstáculos. Pero hasta que realmente tengamos en el distrito y en la ciudad un plan de accesibilidad actualizado y que cumpla toda la normativa vigente, creemos que es un buen plan de trabajo para iniciar esta propuesta que proponen nuestros compañeros. Muchas gracias. Señor Fernando Marín, de Barcelona en Comú, un minut. Sí, sí, hem d'avançar cap a una mobilitat segura, sostenible i eficaç. Aquests són els objectius i el plan de mobilitat urbana del 2003 al 2018 que hauran de guiar l'actuació municipal en aquesta matèria. Per tal de marcar les actuacions en matèria de mobilitat, de prioritzar en el marc del procés participatiu del PAD-PAN que actualment estem portant a terme. És per això que hi ha una cita de mobilitat properament el dimecres dia 16 de març al Centre Cívic de la Teixonera. Respecte al punt que deia de la propo, que es va referir a si fixarien la solució prioritària ser realitzat dintre els barris del districte, conjuntament amb els veïns i veïnes, nosaltres sí que respondem que sí. Realment també penso que és el mateix que han dit els companys, va ser un projecte presentat a última hora i es veia amb caràcter bastant purament electoral, però és un punt importantíssim per a tindre en compte, juntament amb
el Plan de Mobilitat Urbana com a punt de partida per a concreció de polítiques de mobilitat del districte. És un bon document i que ens servirà d'eina per anar concretant actuacions que pròpiament ja hem continuat i hem començat a fer algunes d'elles en concret, com les que li leeré a continuació. No em dona més temps? No? Merci. No, és que ja posa més a la meitat del... S'ha passat ja. Cavallà? No, volia mencionar simplement uns punts que estaven treballant, però... Uns punts no donen temps. Moltíssimes gràcies. Sí, votarem favorablement, sí. Gràcies, president. Bueno, agrair el recolzament de la totalitat de grups. Jo crec que era un document de diagnosi que era força complet, per això ho vam haver de presentar al final de mandat. Sí que és veritat que va començar a treballar-se intensament i vam tenir un marc de treball el 2013, però era un document viu que fins a la data que vam presentar i vam participar amb la resta de grups i s'anaven incorporant mesures i propostes, amb la qual cosa, bueno, hem coincidit amb la diagnosi, a veure si podem coincidir també amb les prioritats. Doncs queda aprovat aquesta proposta per unanimitat dels grups. Passem al punt 7è, que és la proposta del grup municipal d'Esquerra Republicana sobre la LGTBI-fòbia, campanyes en el marc de les festes majors adreçades a la joventut, protocol d'actuació i desplegament de competències de la llei. Té la paraula en nom d'Esquerra Republicana, grup proposant, el senyor Raül Barahona. 2 minuts. Bé, gràcies. Des del grup d'Esquerra presentem aquesta proposició que centrem en el jovent perquè les últimes dades de què disposem són preocupants i posen en perill la construcció d'una societat igualitària. Així, segons el CIS, un de cada 3 joves entre 15 i 29 anys considera acceptable impedir a la parella treballar, estudiar, relacionar-se amb amistats, o segons l'enquesta de joves de Barcelona, una quarta part del jovent que resideix en barris amb menor renda familiar disponible creuen que les parelles homosexuals no haurien de tenir els mateixos drets que els matrimonis heterosexuals. A més, l'informe de l'Estat de l'Homofòbia a Catalunya 2014 constata que un 55% de les agressions del col·lectiu LGTBI i més han tingut lloc al carrer i llocs públics. Sabem que caldria incrementar aquest tipus de campanyes que proposem a d'altres àmbits i estem d'acord. Cal erradicar les discriminacions arreu, però també cal començar a treballar des d'un punt de partida. Per això volem focalitzar aquesta proposició en les festes majors del nostre districte, sent conscients que cal treballar conjuntament més endavant per estendre-ho a d'altres àmbits. Calen esforços per prevenir i formar el jovent per no repetir els rols masclistes als que ens aboca el sistema heteropatriarcal actual. Per això proposem al govern realitzar campanyes adreçades al jovent per la no discriminació per motius de gènere, sexe i orientació sexuals en el marc de les festes majors. Redactar protocols d'actuació amb entitats juvenils per prevenir conductes de risc i desplegar en el marc possible de les competències la llei 11/2014 contra la LGTB-fòbia al districte. Esperem rebre el suport dels partits d'aquest plenari perquè la lluita per la igualtat i la no discriminació han de ser una lluita prioritària per tots nosaltres. Per últim, només recordar a l'Alan, un noi transexual que es va llevar la vida degut a la transfòbia i l'assetjament escolar que patia, i a l'Andrea, que tot i patir assetjament escolar, desitjo que continuï endavant perquè tothom és diferent. I això no vol dir ser ni millor ni pitjor. Gràcies. Moltes gràcies. Els grups ara tenen un minut per posicionar-se. Senyora Gálvez, de la CUP, un minut. Bé, el nostre vot, com no pot ser d'altra manera, és a favor. Tant la violència de gènere com la LGTBI-fòbia són fruit del sistema patriarcal imperant en la nostra societat. I sí, tots patim el sistema patriarcal d'una forma o altra. Però això estem a favor de la proposició presentada per Esquerra i instem a treballar més enllà, com ells també han dit, ja que creiem que no acabarem amb aquestes agressions fins que no acabem amb el sistema patriarcal. Per això creiem que és important treballar des d'edats més tempranes, com pot ser des del sistema educatiu, i pensar sobretot en altres àmbits com poden ser els centres sanitaris, els clubs esportius o les entitats de lleure. Només dir que aquesta mesura s'ha de treballar amb les entitats juvenils que són les que organitzen les festes majors i que es poden tenir en compte protocols que ja funcionen, com és el que es va presentar en el cas de Poble Sec, que va guanyar el premi del dia 25 de novembre contra la violència de gènere, i per tant doncs ja tenim projectes dels quals basar-nos. Gràcies. Senyor Conde, Partit Popular, un minut. Nosotros estaremos a favor, como una manera,
Si acaso invocaría, aparte de que estemos a favor de la propuesta, invocaría el artículo 14 de la Constitución, la cual dice que los españoles somos iguales ante la ley por razón de nacimiento, raza, sexo, religión, opinión o cualquier otra condición o circunstancia. Gracias. Senyora Carmona, Partit dels Socialistes, un minut. Sí, sí, com no pot ser d'una altra manera, nosaltres avui també anomenarem també la paraula lluita, la lluita contra les desigualtats, la lluita contra les discriminacions i desplegar la llei contra la LGTB-fòbia, totalment a favor i recolzem plenament aquesta proposició. Gràcies. Senyora Calonge, un minuto, Ciudadanos. Votamos favorablemente esta proposición, especialmente porque, por un lado, insta a que se apliquen las competencias en el distrito respecto a una ley ya existente y que, además, apoyamos el que es una ley catalana que resulta que parece ser que es una de las más avanzadas en todo el mundo respecto a los derechos del colectivo LGTB. De hecho, nuestro grupo municipal Ciudadanos ha presentado en Casa Gran y ha quedado aprobado una propuesta sobre acoso escolar en relación al colectivo LGTBI. Aunque se debe actuar ante el acoso de cualquier naturaleza, ciertas actitudes pueden necesitar actuaciones más especializadas. Lo que me sorprende es que quizá ERC pide en concreto que se actúe en el marco de las fiestas mayores del distrito, ampliándolo no solo a la LGTBI-fobia, sino a cualquier discriminación de género. No es que lo veamos negativo, pero queda un poco margen, menos de un mes, lo que puede hacer difícil su cumplimiento. Muchas gracias. Senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Completament a favor d'educar en la igualtat, en la no discriminació. Com ha comentat el company Raül, a les festes majors que tinguem aquí i estendre-ho a altres àmbits, tant de districte com de lloc de treball, com d'escoles, que és on la gent s'acaba formant. Moltes gràcies, senyor Barahona. Un minut. Perdó, senyora Elsa Plaza, Barcelona en Comú, un minut. Agraeixo al company Raül Barahona d'aquesta proposta, per suposat estem a favor. I quant a les campanyes en el marc de les festes del districte, informo que hi ha un protocol, aquest que ha mencionat ja l'Ariadna, contra la violència masclista, que considera aquest aspecte de la violència en el marc de les festes dels barris. I aquest protocol es considera portar-lo a terme a tots els districtes i al nostre comencem a treballar-lo. En quant a desplegar les competències de la llei 11.29.14 de la Generalitat, és voluntat de la regidoria pertinent i d'aquesta conselleria incidir en aquest aspecte en tots els espais de la nostra competència. Però hem de tenir en compte que no es tracta solament de lleis i declaracions, perquè el masclisme i la LGTBI-fòbia impregna moltes de les actituds de la nostra vida. I per això ens hem de comprometre en tots els àmbits on desenvolupem les activitats quotidianes a no permetre una sola expressió discriminatòria de cap tipus i també a defendre la implantació d'aquests plans i protocols a escoles, instituts, espais de socialització. Per això, voldríem comptar amb la complicitat de tots els grups. Moltes gràcies, senyor Barahona. Un minut. Bé, gràcies per donar suport a aquesta proposició des de tots els grups d'aquest plenari i només agafar les paraules de la consellera de Govern que efectivament ens hem de trobar tots plegats, parlar-ne, posar-ho tot sobre la taula i treballar en tots els àmbits com ja també jo he comentat abans en la meva intervenció. I res més, gràcies. Bé, doncs ara passaríem al grup, perdó, passaríem al punt, bueno, això, com ha de la votació? Unanimitat, s'aprova. Passem al punt número 8, proposta del grup municipal del Partit dels Socialistes sobre la concreció de la data de la mesa de treball de districte sobre la cobertura d'onda de dalt, calendari, fases d'obres i pressupost, que queda acumulat, o a proposta i acceptat del grup socialista, de la proposició de seguiment que fa Convergència i Unió a través de la senyora Susana Porcar.
És així? És així? Hola, senyor. Bona tarda. Vinc jo, eh? Per tant, Núria, posicionament i després es troba la intervenció. Per exposar la proposta té la paraula la consellera Núria Galán del grup socialista. Dos minuts. Sí, no hauria de ser normal el que és un encàrrec al consistori doncs seguir de tornar a portar a impuls de l'acció de govern d'aquest districte, però hi tornem perquè reclamem eficàcia i resolució en l'acord que es va aprovar en comissió a iniciativa del nostre grup amb el consens dels grups de l'Ajuntament i també en aquest Consell Plenari que doncs, demanava presentar el pressupost, el calendari pel 2016 i per la resta d'anys del mandat i el calendari de les obres. A més, constatem que aquesta falta de previsió, de precisió en el projecte entorpeix la planificació i la intervenció, que és una gran envergadura i que necessita el nostre districte. I li emplacem al govern que es deixi d'incerteses i de possibles entrebancs que puguin generar dubtes sobre una decisió que és de consens dels grups municipals i que no traeixi la confiança dipositada en els veïns en el projecte acordat perquè no ha donat encara compliment a la convocatòria expressa de la taula de treball. En aquest sentit, li demanem al govern del districte que en relació al projecte consensuat amb els veïns en el seu pas pels barris del nostre territori, faci detall de data de la taula de treball que s'hauria d'haver celebrat en aquest mes de febrer, expressi el calendari i les fases de les obres que s'han de realitzar i presenti el corresponent pressupost d'aquest any 2016 i de les obres per la resta de mandat. Moltes gràcies. Té la paraula a la senyora Gálvez en nom de la CUP. Un minut. Vale. Com creiem que ja és una mica obvi, aquest és un tema molt important durant aquest mandat. Fa dècades que és un problema que s'arrossega i que genera molta preocupació. A dia d'avui els veïns i veïnes crec que tenim bastant clar que cal un cobriment de la ronda, però també creiem que aquest és un tema que ha de ser un tema de ciutat. I ha de ser un tema de ciutat perquè és un tema de gran envergadura i el pressupost ha de sortir de ciutat. I és per això que nosaltres ens abstenim, perquè creiem que no és un tema que hagi de sortir de districte, sinó que, com ja hem dit, ha de partir de la Comissió de Ciutat i que és allà on els partits polítics hem d'incidir per tal que es faci realitat el cobriment de la ronda. Creiem que el que pot passar amb el retorn aquí és que hi ha una utilització partidista del tema. I sobretot que el pressupost que surti no s'executi de ciutat, sinó que s'ha de sortir del pressupost de districte, com ja he dit. I bàsicament seria aquest el nostre sentit de vot. Senyor Torrubiano, del Partit Popular, un minut. Yo aquí tengo Torrubiano. Pues señor Conde, un minuto. Gracias, presidente. Votaremos a favor, que no puede ser de otra manera. Yo creo que ya se está debatiendo el tema de la ronda de Dal con la pasividad del equipo de gobierno, que dice una cosa hoy, mañana dice otra o se calla, y no sabemos cuándo van a empezar a hacer la situación de la ronda de edad. No sé si en este gobierno, o sea, no en este… ¿Puedo seguir hablando? No sé si se va a hacer en este ejercicio, en estos 3 años que quedan, si se va a hacer dentro de 4 años más, si se va a hacer dentro de 3 años más, no sabemos nada de todo. Los vecinos están impacientes, están todos aquí y me parece muy bien que vayan haciendo las iniciativas que usted no quiere conseguir ni quiere hacerlas, porque es así. Si miramos, por ejemplo, si miramos en este año las inversiones que se va a hacer en la ronda de edad, yo no sé si es que, ahora lo veo bien, o sea, no hace falta ni periscopio ni nada. Yo estoy viendo aquí que no hay ninguna partida que haga referencia a la ronda de edad sobre estos 20 millones. Sí. Sabemos que es de ciudad, evidentemente que es de ciudad, pero alguna partida se tendrá que hacer para el distrito de Horta-Guinardó. Pregunto. Señor Conde, si votaremos a favor de la propuesta. Muchas gracias. Señor Reig, Esquerra Republicana, un minuto.
Com ja hem recolzat i promogut en diverses iniciatives al plenari i recollint les demandes de fa molts anys dels veïns i veïnes, afectades per la gran ferida urbana, social i ecològica que representa una ronda del sense cobrir, avui tornem a fer públic el nostre compromís amb la cerca d'una solució consensuada i definitiva. Votem a favor d'aquesta proposta per intensificar i concretar els treballs que permetin començar les obres de cobriment el més aviat possible, amb un calendari realista però decidit. Ha de ser un tema prioritari de ciutat, però amb una preferència clara cap als barris del nostre districte que porten anys liderant i reclamant una solució, i aquesta solució ha de començar sense més retard. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Galonje. Un minuto, Ciudadanos. Aplaudo al PSC, el que no olvide los compromisos que como grupo municipal ha adquirido con la ciudadanía. No lo ha olvidado, desde luego. De hecho, la ralentización de lo que en el mandato anterior parecía cosa hecha es un gran perjuicio para el ánimo de los vecinos afectados, que llevan años de espera y una gran frustración. Además, sin una previsión de calendario de fases y un coste estimado, es muy difícil decidir o priorizar para partidos como el nuestro, que no han vivido esta situación o esta cuestión desde el inicio. Por todo ello, vamos a votar favorablemente a esta proposición y esperamos que una mayor información y un mayor trabajo permita avanzar en este complicado proyecto. Muchas gracias, señor Puelles, Convergència i Unió. Un minut. Gràcies, president. Nosaltres, com no ho pot ser d'altra manera, votem a favor. Creiem que el nostre grup va posar en l'agenda el problema que teníem al districte amb la Ronda de Dalt, però sense l'acord de la resta de plenari no haguéssim tirat endavant. Llavors, per tot això, no podem fer una altra cosa que recolzar-lo. Què li demanem al govern? Al govern li demanem que atengui les demandes dels veïns, que es puguin reunir a una taula de treball, que es doti pressupostàriament aquesta actuació i que no facin propostes al document de PAM que són contràries al document consensuat aquí, a aquest plenari, i que no tenien la claretat en el cobriment de la resolució que van votar al plenari del mandat passat a favor del cobriment. Moltes gràcies. Senyora Carolina Porta, de Barcelona en Comú. Bueno, jo us llegeixo el que em poseu aquí. Senyor Valls, un minut. Gràcies, president. Jo tinc la sensació d'haver sentit aquesta mateixa proposició diverses vegades. I jo crec que ho estan fent els grups d'oposició per fer veure o perquè sembli que aquest govern no està actuant en aquesta matèria. Però tots vostès saben que no és cert. No és cert per què? Perquè les propostes que vostès ens fan, els punts de proposta que vostès ens fan, saben perfectament que són aquells que s'han de despatxar en el si de la comissió de seguiment i en la taula de treball. I per tant, jo em remeteixo a la documentació que ja es va entregar a data 9 de desembre de l'any passat, tant els veïns, molts d'ells aquí presents, per part del govern, es va entregar aquest calendari de treball. Un calendari que en el 9 de desembre de 2015 iniciava amb la represa d'aquesta comissió de seguiment, incorporant en els grups municipals que fins llavors no hi eren, i que després del procés del PAT i entre el març i l'abril del 2016 es feia un primer retorn a la pròpia comissió amb la proposta del full de ruta per implementar tant sigui les accions a curt, mig i llarg termini i per tant calendarització, pressupost, execució, etcètera, etcètera. Tots vostès saben, tots els grups saben que això està dins del marc d'aquesta comissió. Voler evidenciar-ho aquí, jo entenc que només és una qüestió més d'oportunisme que d'oportunitat. Gràcies, senyor Valls. La proposant, senyora... No, la posició, per això, igualment, com ja queda recollit tot això dins la comissió de seguiment, és que votarem a favor. Senyora Galán, un minut, proposant. Ja sabem que no està massa a favor del cobriment, en tot cas nosaltres... Senyora Galán, hem quedat que faríem seguiment de la proposició per part de Convergència i Unió, la senyora Porcar, i demanant la paraula el senyor
Toni Mateo, en nom dels veïns, que també li donem la paraula després. Senyora Porcar, té 2 minuts. Gràcies, president. El grup municipal de Convergència i Unió manifesta que en el plenari de data... No està encès? Sí, està encès, però no se'm sent o no? Sí, no? Descomptim el temps, president. Que en el plenari de data 5 d'octubre de 2015 es va aprovar per majoria simple la proposició presentada pel grup municipal de Convergència sobre la petició de la cobertura de la Ronda de Dalt i la solució de l'afectació dels veïns de la Font del Gos, amb el vot favorable del grup de Convergència i Unió, Esquerra, PSC, PP, l'abstenció de la CUP i Ciutadans i el vot en contra del grup municipal de govern. D'acord amb tot això, formulem la següent pregunta de seguiment. Que el govern informi de les gestions realitzades i l'estat d'execució per donar compliment a la proposició presentada pel grup municipal de Convergència i Unió i aprovada en el Consell Plenari de 5 d'octubre amb el següent contingut. Primer, cal adjudicar els projectes licitats i no adjudicats pel cobriment de la Ronda de Dalt en el seu pas pel districte d'Horta-Guinardó. Cal començar els treballs de cobertura aquest mandat, tot incloent els equipaments necessaris que s'acordin als processos de participació per tal que la Ronda de Dalt esdevingui un punt de connexió i trobada. Tercer, cal respectar el calendari pactat amb les associacions de veïns per la realització dels projectes, licitacions i execució dels mateixos. Quart, cal constituir una comissió de seguiment formada per associacions, veïns i tots els grups municipals per fer el seguiment dels projectes i les obres que es desenvolupin. Cinquè, cal buscar una solució a l'afectació urbanística del veïnat de la Font del Gos. I sisè, cal seguir desenvolupant el conjunt d'intervencions necessàries per a la urbanització, adequació i millora de les infraestructures de serveis i dels carrers de la Font del Gos, Can Papanaps i Cal Notari. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Valls en nom del govern. 2 minuts o 1 minut. Gràcies. Molt ràpidament, perquè va molt a la línia del que ja he explicat abans. Tota la legitimitat, fan un seguiment de la seva proposta, òbviament una proposta feta en el mes d'octubre, i molts dels punts que vostès es posaven ja s'han anat complint, com és la licitació dels projectes, com és la constitució de la comissió de seguiment, d'altres que són més intangibles, com és la búsqueda de la solució a l'afectació urbanística de la Font del Gos i que no és exactament el tema de la cobertura de la ronda, doncs, com podrem parlar després, també podrem avançar. I bueno, només recordar, abans s'ha escapat, que òbviament el tema de la ronda no està dins del pressupost del districte i per tant no es pot veure aquí. Això no vol dir que aquesta comissió no estigui fent la seva feina en els terminis que s'ha marcat. Moltes gràcies, senyora Porcar. Tindré que dir un minut, no? Molt ràpid. Senyor Valls, en relació a les parts que li formulàvem, vostè em diu que s'ha creat una comissió de seguiment. Dèiem que amb tots els grups municipals no en tenim constància que s'hagin convocat o que s'hagi constituït algú. No ho sé, o s'és a nivell de ciutat i no... Comissió de seguiment pel tema de la Ronda de Dalt? No dialoguin. I en relació al tema de l'afectació del Font del Gos i el conjunt d'intervencions, no s'ha concretat tampoc exactament el que es farà. Gràcies, senyor Valls. 30 segons. I en porta 4. Gràcies. Sí, la comissió es va reprendre els seus treballs, perquè era una comissió que ja estava iniciada, però no tenia els grups municipals, i va reprendre els seus treballs el 9 de desembre de 2015 amb el membre del seu grup, Pere Casajoana. No, stop. Té la paraula el senyor Toni Mateo en nom dels veïns. Temps flexible, com sempre, que parlen els veïns en aquest plenari. Però flexible vol dir flexible raonable. Sí. Sí. A ver, a mí
Me gustaría hacer una interpelación a nuestra regidora y preguntarle qué papel juegan para usted las asociaciones. Porque la realidad es que estamos acostumbrados históricamente a que se confunda información con participación, eso es una regla general, y cuando nos hablan de 300 procesos a mí me asustan, la verdad. Pero la realidad es que la sensación que tenemos, a usted se la ve cara de cansada, pero nosotros a las 9 y 20 también estamos cansados. Y hay una gran diferencia, ustedes han decidido ser profesionales de la política y hay 25 personas aquí arriba, y aquí abajo somos unos pocos menos, pero todavía hay 20 personas, que somos siempre los mismos, siempre, reunión tras reunión los mismos, y que somos voluntarios, que estamos defendiendo a nuestros vecinos. Entonces el tema es, la sensación es que se nos está ninguneando, y vamos a la ronda. Nosotros desde el primer momento pedimos audiencia con la alcaldesa, y eso fue en junio, para que nos recibiera a partir de las declaraciones confusas que habían hecho en los medios. Entramos por registro 3 cartas en relación a esto y de las 3 solo una fue respondida. La alcaldesa, dado lo cerrado de su agenda, y es que ustedes son Barcelona en Común, son el paradigma del sistema asambleario. Nuestra alcaldesa, con su apretada agenda, tardó 6 meses en recibirnos. Es cierto que hubo una comisión de seguimiento el 9 de diciembre de 2015 y la alcaldesa lo recibió el 18 de diciembre, 6 meses después. Pero en esa reunión no se avanzó como cabía esperar, después de 6 meses de espera. Nosotros presentábamos 4 necesidades de los barrios del Valle de Hebrón, que era una mesa de trabajo, presupuesto, calendario y publicidad. Y esta reunión planteó que de presupuesto y de calendario no podíamos hablar todavía. No estábamos en el momento adecuado para hablar de presupuesto y calendario, que era lo fundamental. Pero sí hubo un compromiso de que se constituiría una mesa de trabajo en febrero y en esa mesa de trabajo la misma alcaldesa presente convocaría a los medios para decir que el proyecto de cobertura de la Ronda de Dal en el tramo del Valle de León es un proyecto de ciudad, de nuestra ciudad, y la prueba, lo apoya el equipo de gobierno. Bueno, no salimos del todo descontentos. No sabíamos nada de presupuesto y no sabíamos nada de calendario, pero al menos tendríamos en febrero una mesa de trabajo. Porque aquí constantemente hablan, perdón, se me ha olvidado, primero de todo agradecer por supuesto la propuesta de PSC y la pregunta de Convergencia, porque es importante que se hable de Ronda de Dal. Y nosotros llevamos 25 años hablando de ello, pero en la legislatura anterior, al final de la legislatura anterior y en esta legislatura, constantemente se está hablando de ello. En la Casa Gran, en las comisiones de urbanismo y en el distrito de Horta Guinardó. Bueno, la realidad es que necesitábamos esa reunión y conociendo como conocemos, por la transparencia que aplica este gobierno, la agenda de la alcaldesa, la realidad es que nos parece que es ningunearnos, no haber respondido al compromiso que se asumió de que en febrero habría una mesa de trabajo y una reunión con los medios para trabajar este tema. Porque nosotros no es que estemos en contra de la comisión de seguimiento, pero una vez más se vuelve a confundir información con participación. La comisión de seguimiento del día 9 de diciembre era una comisión de seguimiento de un amplio espectro, donde estaba hasta Sarrià Sant Gervasi, que tiene su ronda cubierta desde que se construyó, había entidades en general de la ciudad interesadas en el tema Ronda de Dal, etcétera, etcétera. Era una dilución total del tema. Nosotros éramos ahí un granito dentro de una gran montaña de arena. Y nosotros lo que queremos no es, como decía la regidora en la primera intervención que ha habido sobre Ronda, información. Nos decía, en la primera intervención que ha tenido usted, hace 2 horas atrás, 1 hora y pico atrás, decía, en cuanto tengamos la información se lo facilitaremos. No queremos la información, queremos participar. Si el proceso de licitación ha tardado 6 meses, históricamente es uno de los procesos más largos de licitación que ha habido en esta casa, 6 meses de licitación hasta diciembre, y están adjudicados los anteproyectos, queremos estar sentados de la mano con los equipos redactores de esos anteproyectos para aportar las ideas de la ciudadanía. Eso es participación. La comisión de seguimiento que nos convocarán en abril o cuando sea para decirnos estamos así o asá, eso es información. No confundan información con participación. Queremos participar. Queremos ser parte del proyecto. Eso es lo que queremos, eso es lo que pedimos y eso es lo que esperamos que este equipo de gobierno sea receptivo. Y en esa línea, aprovechando la presencia de nuestro presidente, señor Colboni, del señor Coronas o de la señora Fandós,
Pedimos también que en la Casa Gran y a nivel de presupuesto del 2016 se tenga en consideración, ya hay una partida que refleje que la Ronda de Dal sigue hacia adelante, que el proyecto Ronda de Dal sigue hacia adelante. No tenemos más que decir, la cuestión es, nuestra alcaldesa hoy por hoy incumple sus compromisos con los vecinos de Horta Guinardó y los vecinos estamos presentes en esta y en todas las reuniones que se nos convoca y somos voluntarios y tenemos la sensación de que somos ninguneados. Gracias. Gracias, señor. Gracias, señor. Gracias, señor Mateo, por alusión. Por alusiones, la senyora regidora, vol fer alguna intervenció? Toni, l'alcaldessa tardó 6 meses en recibiros porque antes de esa reunión, en julio, precisamente porque era una cuestión importante, se os ofreció reunión con la regidora y con la teniente de alcalde de urbanismo. Y fuisteis vosotros los que ningunegasteis a la teniente de alcalde de urbanismo porque queríais reuniros directamente con la alcaldesa. Es de esperar que la alcaldesa que tiene 73 barrios haya tardado más tiempo en veros a vosotros que gente que ha aceptado primero reunirse con una teniente de alcalde que entiendo que para vosotros sea poco. Pero aquí está todo el gobierno trabajando con el tema de la Ronda de Dal desde el principio. Hemos hecho declaraciones. Pedisteis una comisión de seguimiento que se retomara la comisión de trabajo. Se retomó esa comisión, agrandándola, participando los grupos municipales en ella. Es una comisión de trabajo y de participación, no es una comisión informativa. Precisamente ahí se dio cuenta de todas las cuestiones del proyecto, de cómo está y servirá la comisión de trabajo, que es de ciudad, como vosotros solicitasteis, de ciudad, no para diluir la participación, como parece ahora que decís, sino para que participe toda la ciudadanía de todos los barrios del proyecto que vosotros reclamabais su aplicación. Es un proyecto que ocupa a diversos barrios y no se podía entender la participación en este proyecto solo de Horta Guinardó, porque ocupa a más barrios. ¿Qué os parecería si hiciéramos un proyecto que tocara también al distrito de Horta Guinardó y no se os incluyera? Pues es una comisión donde participan los diferentes barrios que son objeto del proyecto que vosotros defendéis. Y ahí participan todos y no es una comisión informativa, es una comisión de trabajo. Y de hecho ahí también, ahí presentasteis vuestro proyecto, ahí explicasteis también cuáles son vuestras ideas para la ronda. No es un espacio donde la Administración vaya a explicaros qué es lo que hay únicamente, sino que es un espacio de diálogo. Además, por su singularidad, porque obviamente una gran parte de las actuaciones tienen lugar en Horta Guinardó, nos comprometimos también a crear una comisión de trabajo específica para el distrito, que es cierto, aún no se ha reunido este mes de febrero, pero se reunirá en breve, porque además, para poderse reunir, también necesitamos poder tener cosas nuevas que explicaros, además de que vosotros nos hagáis retorno de todas las cuestiones que queráis plantear. Es que eso no se ha negado nunca. Es una comisión de trabajo, las dos, una a nivel de ciudad y la otra a nivel de distrito. Y otra vez hace referencia a una licitación que se ha alargado más que nunca en la historia de la humanidad. Yo lo he explicado muchas veces. Esa licitación no ha seguido ningún proceso torpedeado. Este gobierno, si hubiera querido, si hubiera manifestado esa voluntad que muchos grupos nos atribuyen de querer parar el proyecto, lo hubiera parado. Lo ha manifestado la alcaldesa, lo he manifestado yo, lo ha manifestado la teniente de alcalde. Este proyecto no se ha parado nunca. No se ha parado nunca, ha seguido los cauces normales de licitación, teniendo en cuenta, ni más ni menos, que en medio de ese proceso de licitación hubo unas elecciones, un cambio de gobierno y encima agosto en medio. Esos proyectos se licitaron todos, están ahora en trabajo. Hemos tenido los compromisos de que habrá contacto continuo con la mesa de trabajo, sino que ahí también van a participar los técnicos. Estamos dando cumplimiento a todas las cuestiones para poder trabajar en este mandato en la Ronda de Dal. Estamos trabajando en ello, precisamente. Y aquí... Exactamente. Y estamos trabajando
todos, porque en cuanto... Tony, luego tienes un turno de réplica. En esa comisión de trabajo, ahí se estableció que a partir del trabajo técnico es cuando se hará un presupuesto y un calendario. O sea, ¿por qué le planteáis otra vez a la alcaldesa una cuestión que ya quedó claro que era del grupo de trabajo? Queréis constantemente, en todos los espacios, tener solución inmediata. No es un proyecto sencillo. Estamos trabajando en ello desde el principio y estamos proporcionando espacios participativos, tanto a nivel de ciudad, como a nivel de distrito, como a nivel particular, con reuniones con alcaldía, para que podamos trabajar este proyecto durante todo el mandato, que es lo que dijimos que íbamos a hacer desde el principio. Haremos una réplica de un minuto y un minuto. No, al temps allà. Así que, señor Mateo, tiene un minuto. ¿Funciona o no? Sí, pero no. ¿Coges? Ahora, Tony. A ver. Ahora, ¿no? Bueno, coge. Un minuto, señor Mateo. A ver, a mí me parece increíble que siga diciendo que porque no aceptamos una reunión sobre unas declaraciones de alcaldesa con la teniente de alcalde, la alcaldesa no encontró tiempo en 6 meses para reunirse con nosotros. A partir de ahí, vuelve a confundir información con participación. La comisión de seguimiento, donde estaba invitado Sarrià San Gervasi, distrito Sarrià San Gervasi y otras entidades de la ciudad, es una reunión para informar. Nosotros no queremos información, o sea, sí la queremos, pero no nos conformamos con información. Los equipos redactores de los anteproyectos, adjudicatarios ya desde enero, llevan 2 meses trabajando. Supongo, porque tienen 6 meses para redactar sus anteproyectos. Nosotros queremos participar en ese trabajo, queremos estar presentes. No queremos que dentro de 2 meses nos digan, estamos aquí o estamos allá, o hemos llegado hasta aquí o hasta allá, o hemos pensado que vamos a hacerlo así allá. Eso es lo habitual en esta casa. No queremos eso. Queremos participar, queremos estar sentados en la mesa, codo con codo, diciendo, ¿nos parece bien esta opción o nos parece mejor aquella? Queremos participar y ustedes no nos ofrecen participación. Ustedes nos ofrecen información cuando llegue. Y de momento... incumplimiento de compromisos de la alcaldesa. Es así de simple. Gracias, señor Mateo. Para acabar, ¿vols la paraula? La regidora, tens un minut. Toni, para participar adecuadamente hace falta información y nosotros nos hemos comprometido a daros toda la información del proceso y a recoger, evidentemente, toda vuestra participación. Es que las mesas de trabajo, tanto la de ciudad como la de distrito, son mesas de trabajo, no son espacios meramente informativos. Y si lo fueran, vosotros no hubierais podido exponer vuestro proyecto para la ronda y vuestras ideas. Y ahí se habló y se dialogó. Es una reunión inicial, porque los técnicos, y yo que he sido técnica lo sé, en 2 meses todavía no tienen nada a lo que agarrarse para poder hacer una participación efectiva. Nosotros podemos reunirnos y seguir poniendo cuestiones sobre la ronda, las iremos recogiendo, pero la participación, precisamente cuando es útil, es cuando tiene información. Y lo iremos haciendo durante todo el proceso. Este proyecto nos irá acompañando mucho tiempo, no solo este mandato. Así que... tengamos paciencia, porque no es un proyecto sencillo y vosotros lo sabéis. O sea, llevamos 20 años con esta historia. Pues ahora, que somos el primer gobierno que va a actuar sobre la ronda, trabajemos paso a paso y trabajemos juntos. Hemos tenido todos los espacios participativos que nos habéis solicitado, los hemos ofrecido. Y en esos espacios trabajaremos conjuntamente, con información y con participación. Moltes gràcies. Ho deixem aquí. Passem al punt número 10, proposta del Partit Popular sobre la petició de no contractar empreses privades per dirigir les sessions dels òrgans de participació... Ah, perdó. Com ha quedat? Bueno, s'aprova la proposició del Partit dels Socialistes per majoria absoluta, referit a la ronda de dalt, amb l'abstenció de la CUP. Punt número 10 deia, proposició del grup del Partit Popular sobre la petició de no contractar empreses privades per dirigir les sessions dels òrgans de participació del districte. Té la paraula el senyor Carlos Torrubiano, 2 minuts, pel Partit Popular.
Bona tarda. Davant la contractació d'empreses privades per dirigir les sessions dels òrgans de participació del districte d'Horta-Guinardó, com és en el nostre cas l'empresa privada Rons Públiques, i donat que entenem que l'acció política no es pot privatitzar, el nostre grup municipal fa la següent proposta, que el Consell de Districte acordi instar el govern del districte a no subcontractar empreses privades per realitzar les atribucions del conseller tècnic i consellers de l'equip de govern, amb el suport del personal tècnic del districte, en el desenvolupament de les sessions dels òrgans de participació, posant fi a la contractació d'empreses privades amb aquesta finalitat, fet que possibilitaria l'estalvi de recursos públics. Molt bé, moltes gràcies. Doncs té la paraula la senyora Gálvez per la CUP, un minut. Bueno, nosaltres hem de reconèixer que ens ha sorprès aquesta proposició i ens sembla molt curiós que el mateix partit que ha impulsat l'Estat espanyol, l'anomenada llei Montoro, que obliga a primar l'administració i que impedeix als ajuntaments contractar personal i crear empreses públiques, ha de demani que un projecte participatiu d'aquesta envergadura es faci amb personal interí. És a dir, que bàsicament creiem que el que passa és que no es vol que es faci, que es tiri endavant. Tanmateix, també creiem que si la participació és un eix tan important d'aquesta legislatura, hauria el govern d'impulsar, o almenys creiem que hauria de ser valent desobeint la llei Montoro, i per tant dotant a la ciutat dels recursos necessaris i que deixi de servir també d'excusa aquesta llei per crear noves externalitzacions que el que fan és que acaben comportant més precarietat laboral. És per això que el nostre vot és en contra de la proposició. Moltes gràcies. Senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Nosaltres també votarem en contra d'aquesta proposició. Primer de tot, ens sobta que el PP presenti aquesta proposició demanant la no subcontractació d'un servei quan ells, allà on han governat, sortosament no gaire al nostre país, ho han fet a tort i a dret, o directament privatitzant serveis. No es pot demanar la no subcontractació amb l'excusa d'estalviar recursos públics en un tema que realment tampoc representa un gran pressupost. Si es vol fer un canvi real i necessari dels òrgans de participació, és normal que es necessiti un suport tècnic especialitzat. Tot i que estem d'acord que els processos participatius no s'estan fent d'una manera ni amb una metodologia gaire eficient al nostre entendre, per altra banda, volem fer constar que donem suport als treballadors i treballadores públics del districte que ens consta estan fent el màxim per donar un servei de qualitat. Tanmateix, cal dir que no es pot fer el que ha fet el govern de partir un contracte públic de ciutat per adjudicar-los a dit a cada districte com han fet amb aquest contracte. Moltes gràcies, senyor Reig. Senyora Carmona, a partir dels socialistes, un minut. Sí, moltes gràcies. Nosaltres creiem que en aquest cas aquesta proposició no comenta el Partit Popular sobre el tema dels consells de barri i els òrgans de participació, que han de passar per respectar els membres, les dinàmiques i les normes de funcionament i que no es pot decidir de manera unilateral introduint elements externs a aquests òrgans, ja que no van aparèixer un dia perquè des d'una secretaria general es va escriure una norma, sinó que van ser les taules, els fòrums de debat, de ciutadans que en el moment en què entren a les organitzacions amb les entitats i associacions no perden la seva categoria de ciutadans. Són fruit aquests consells de barri, aquests òrgans de participació d'aquest procés, de molt debat i treball, de consens i després d'aprovacions i enteses entre els grups polítics. I altres processos participatius en altres temes que han d'anar per un altre cantó, això és veritat, però que tot el que tingui relació amb aquests òrgans que tant esforç i treball de consens van suposar, nosaltres per això ens abstindrien en aquest cas. Gràcies. Senyora Calonge, un minut, Ciutadans. El gobierno ha elaborado un dossier que explica el proceso participativo de estos 300 encuentros y esto se puede encontrar usando palabras clave en la web del ayuntamiento. Sin embargo, no hemos podido encontrar el informe del coste. Sabemos por las noticias que es 500.000, creemos, pero tampoco sabemos cómo se ha adjudicado y si ha habido concursos. No digo que la información no esté, yo no he sabido encontrarla dedicándole un poco de esfuerzo. Entendemos que un proceso participativo de la magnitud que ha iniciado Barcelona en Común necesita de refuerzos en la gestión de la información. Pero también creemos que precisamente el que haya tantos procesos participativos parece más un acto de difusión de políticas propias que un verdadero esfuerzo por saber lo que opina la ciudadanía. Como han indicado mis compañeros, los
las reivindicaciones vecinales han estado expresadas en muchos procesos participativos y en durante estos años. También sabemos que la capacidad del Gobierno para ejecutar gestión y para ejecutar un presupuesto es limitada. Posición. Por lo tanto, nos abstenemos. No sé si senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Nosaltres ens abstindrem. Creiem que ha d'haver un criteri diferent, com comenta la companya Núria Carmona, dels òrgans reglats, dels processos participatius del dia a dia, que ens hem de recursar amb les empreses. Aquestes empreses, el que sí hem de fer és seleccionar-les amb criteris rigorosos. Ha rebut l'equip de govern queixes pel funcionament d'alguns consells de barri i dels processos de dinamització que es van posar en marxa sense cap tipus d'acord previ amb les entitats, i creiem que diferenciem molt el tema de lideratge que recau en el govern, que han d'assolir els objectius de participació, i després totes les ajudes que puguin sortir d'empreses privades, cooperatives, etc. Moltes gràcies. Ha dit posició? Abstenció. Senyor Pau González, Barcelona en Comú, un minut. Sí, nosaltres deixar claríssim que mai en aquest mandat s'ha contractat a ningú per fer la feina del conseller tècnic de manera externalitzada, ni de cap dels consellers d'aquest govern, ni molt menys de tots els tècnics i tècniques d'aquest ajuntament. La consellera de la CUP deia que li estranyava el posicionament del PP. Nosaltres no ens estranya gens, és d'un cinisme brutal al que ens té acostumats aquest partit, que limita l'actuació municipal, limita la contractació municipal, limita els pressupostos municipals, i després ens demana aquí a nivell de districte que apliquem coses, no sé si estan per la desobediència també com la CUP o ben bé què passa. Nosaltres en el procés dels consells de barri vam demanar un informe extern a uns experts en participació per veure què funcionava i què no per introduir millores, i és això el que tenim com a resultat. Nosaltres amb el procés del PAT no s'ha dividit cap contracte, s'ha fet una contractació pública a nivell de ciutat dividida en lots per especificitats dels districtes. Nosaltres ens abstindrem perquè ni ho hem fet ni ho farem. Si haguessin anat els senyors del PP, alguna de les cites que s'han fet del PAT sabrien com han funcionat. I és d'estranyar que un partit que ha subcontractat fins i tot el finançament del seu partit ara doni lliçons d'això. Moltes gràcies, senyor Torrubiano, un minut. Sí, yo querría decir, bueno, que veo que algunos no entienden que hay servicios determinados que se pueden subcontratar, se pueden privatizar y otros que no. Siempre. Parece ser que en este caso los señores que llevan el estandarte de todo público, cualquier actividad debe ser solamente pública, en el caso de la política pues no lo entienden así, ¿no? Bueno, también criticar pues que han utilizado de manera indiscriminada el procedimiento de adjudicación directa, o lo que se suele conocer a dedo, por lo menos en el caso de nuestro distrito y de otros muchos, en lugar de los concursos públicos. Curiosamente, en otros distritos, partidos como el PSC, Ciudadanos y Convergencia han votado a favor de propuestas similares. De todas maneras, pues bueno, nada más. Gracias. Muchas gracias. La proposición decae porque hay más votos en contra que a favor y el resto son abstenciones. Por lo tanto, no prospera. El següent punt, número 11, del grup municipal de la CUP, sobre el transport i mobilitat al districte i la petició de retorn a les tarifes del 2013, propietat i gestió públiques del servei i pla de mobilitat. Té la paraula la consellera Gálvez. Dos minuts. Bé, el districte d'Artaguinardó és un dels més grans i poblats de la ciutat. A l'hora de les característiques orogràfiques complicades i l'índex de població envellida, converteix el model de mobilitat i de transport públic en un repte. Entenem que la mobilitat és un dret i que el transport públic és un servei bàsic per a la població. En aquest sentit, ens trobem que la xarxa de transport públic als nostres barris té deficiències tant en la infraestructura com a servei, com a conseqüència tant de les deficiències generals a nivell de ciutat com, particularment, pel dèficit històric d'inversions al nostre districte. Per altra banda, fa molts anys que les usuàries patim increments dels preus del transport públic i reiterat i desmesurats, circumstància que està convertint aquest servei bàsic en gairebé un luxe. I mentre repaguem amb impostos i bitllets, l'ATM acumula un deute de 540 milions d'euros amb el sector financer, amb tots els interessos que això comporta.
A la vegada es continuen fent despeses gegantines. El cost privat previst de la línia 9 del metro, inacabada i orientada als interessos comercials i amb grans despeses de manteniment i de finançament de 17.000 milions d'euros. La valoració inicial de l'adjudicació futura té mobilitat a la Caixa de 60 milions d'euros. Els 35 milions d'euros que es gasta TMB en salaris de 103 alts càrrecs que estan fora de conveni col·lectiu. Així doncs, tenint tot això en compte i amb la voluntat de caminar cap al canvi de model que cal impulsar a nivell de ciutat, cal atendre urgentment les demandes i necessitats dels veïns i veïnes del districte, de les associacions de veïns i de les entitats de transport referents als serveis de transport públic als nostres barris. Per això, des del Consell de Districte d'Horta de Guinardó, demanem que l'Ajuntament de Barcelona tingui en consideració les següents mesures. 1. El retorn a les tarifes de 2003 i treballar per aconseguir una tarifa social i progressiva per renda. 2. Que qualsevol nou sistema de gestió de transport públic sigui de propietat i gestió públiques i, en conseqüència, no permetre que un consorci privat pugui arribar a gestionar la privacitat personal en l'àmbit d'un servei públic com és el transport. 3. Fer un pla de mobilitat pel districte Horta-Guinardó executable durant aquest mandat per donar solució a les demandes veïnals referent al transport públic i la mobilitat i adjuntem un annex amb les demandes que ens han fet arribar a les associacions de veïns. Moltes gràcies. Passem als grups. Demano major, senyor Conde, un minuto. Gracias, señor presidente. Como es lógico, nosotros votaremos a favor de esta propuesta. Y votaremos a favor de esta propuesta por una simple razón, porque durante muchos años, muchas legislaturas, se está pidiendo un transporte más accesible, un transporte de mejor movilidad en todos los distritos de Horta-Guinardó. Y lo único que me sorprende, y también en el informe también comenté algo del transporte público, lo único que me sorprende es el comentario de que quiere bajar las tarifas de 2016 ahora al 2013. A ver si me lo puedo explicar qué es bajar las tarifas. Es decir, si ahora vale 40 por un decir, que antes en el 2013 valía 20. Si me lo puede explicar en su momento, pero votaremos a favor. Muchas gracias. Señor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Bé, nosaltres també votarem a favor. En aquesta proposició estem d'acord amb l'essència del que es demana i amb el punt primer de la mateixa, on es demana retornar les tarifes del 2013, nosaltres apostem per una tarificació social i progressiva del transport públic. El que diu la proposició en el punt 2, que qualsevol sistema de gestió del transport públic sigui de propietat i gestió pública, hi estem d'acord, però malauradament la Caixa ja té la concessió de la gestió de la T-Mobilitat. I ara això ja no es pot canviar de la nit al dia, tot i que cal denunciar el fet que aquesta concessió a la Caixa es va fer una setmana després que TMB refinancés el seu deute i on casualment la Caixa era l'entitat bancària que portava el 50% d'aquest préstec. També estem d'acord en fer un pla de mobilitat que ajudi a acabar amb els problemes que tenim al districte, que són molts. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Carmona. Un minut. Sí, gràcies. Treballar per tornar a les tarifes del 2013, estem d'acord en que les tarifes han pujat de forma molt important pels ciutadans i ciutadanes, que hem treballat des del grup i estem treballant per la seva reducció, com es va fer amb la T10, però també per la implantació de millores en els títols com la T+, i la T5030 i altres que resultin més rentables. Sobre el punt número 2, no obstant, si volem apuntar algunes coses que ens preocupen i d'aquest contracte de col·laboració. L'accés a la informació. El sistema tecnològic de la T-Mobilitat comporta la generació d'un volum de dades molt important. Són dades que, entre altres coses, permetran tenir un coneixement molt profund sobre les dinàmiques de la mobilitat. I sobre el centre de control i comandament passa qualcom semblant. Els protocols actuals no permeten que TMB tingui accés ni al centre de control ni al centre de comandament. Caldria canviar aquesta circumstància. No obstant, tampoc li diré el mateix que vostè ha dit, que això no és del districte, sinó que és de TMB, per tant, no faré com vostè, que s'ha abstingut abans, però votarem a favor. Gràcies. Posició a favor. Senyora Calonge, un minuto. Aclarar que esto no es una propuesta, son tres muy extensas y muy diferentes, aunque estén todas relacionadas con la movilidad. Agradecería que nos circunscribiésemos un poco. Pero bueno, dicho esto, el transporte público en una gran ciudad es imperativo y es obviamente más necesario cuanto menor es la renta que uno percibe. En ese sentido, medidas que permitan a los grupos de renta más baja acceder al transporte público serán siempre bienvenidas. Cualquier medida que aumente la transparencia de un ente público es también bienvenida.
Entiendo que aunque se esté trabajando en ello, los presupuestos del TMB no están publicados a pesar de la gran partida que suponen para la ciudad. Esta fiscalización permitiría aumentar las eficiencias. Es de agradecer el trabajo que la CUP ha hecho de recopilación de información sobre la situación de las líneas de bus y posibles mejoras. Pero estas 15 propuestas han de ser estudiadas, cada una por separado, tanto por su viabilidad como por su consenso, aunque es positivo tenerlas listadas. Sin embargo, la proposición incluye una simplista petición de volver a las tarifas del 2013, cuando una mejor segmentación de los usuarios permitiría favorecer a los más desfavorecidos y sería un mejor mecanismo de redistribución de la renta. No todos los usuarios del transporte tienen problemas para pagarlo. Por esa nos abstendremos. Senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Nosaltres votarem en contra per un tema de conseqüència. Nosaltres vam governar, vam congelar les tarifes l'any passat i sabem lo difícil que és fer aquest esforç econòmic per congelació de tarifes. Sabem també, evidentment amb la col·laboració, també sabem que s'han d'implementar unes polítiques socials de tarificació social per bonificar tant la gent que es transporta més en els mitjans públics com col·lectius especialment desvalguts. Fent una baixa lineal a tothom cap a tarifes de 2013, fem que el transport públic no sigui sostenible i beneficiem a tothom per igual, i jo crec que hem de tractar desigualment els desiguals. Per això no li votem a favor. Moltes gràcies, senyor Fernando Marín, Barcelona en Comú. Un minut. Donada la seva complicitat orogràfica del districte, hem recollit les demandes dels veïns per garantir un millor servei de mobilitat. En el nostre programa ja figurava com una de les prioritats l'augmentar la freqüència del bus de barri i tornar a donar serveis els dies festius, cosa que mai hauria d'haver-se eliminat. També és intenció nostra acabar d'implantar la xarxa ortogonal en la seva totalitat, el que facilitarà i millorarà considerablement la mobilitat i el transport públic. Voldríem també dir que no és una pro la que ha presentat, sinó que són una sèrie de props exagerades i en su extensa lista, però estem d'acord. L'únic, senyora Ariadna, sí que, com deia abans la companya del PSC, sobre el tema de la ronda, moltes de les seves propostes no són un tema de ciutat o d'àmbit metropolitano. Per tant, sisplau, que no són cosa de districte. I, senyor Conde, ¿por qué el Estado no paga lo que nos debe, los 100 millones desde el 2008? Gràcies. Senyor Fernando Marín, té la paraula la senyora Gálvez, un minut. Quin és el sentit de vota? Que... Sí, a favor. Sí. Ah, vale, posició. Perdó. Per saber. Vale, només aclarir-li al senyor Conde que des de l'inici de la crisi els mitjans de Barcelona han baixat, en el millor dels casos s'han congelat. També els treballadors i treballadores de TMB. En canvi, els preus del transport públic no han deixat de pujar fins al dia d'avui, en què, fruit de la mobilització veïnal dels darrers anys, s'ha aconseguit la congelació de preus, però mantenint tots els increments anteriors. És per aquest sentit que nosaltres demanem que es torni als sous de 2013. Sí que estem totalment d'acord que el consol de tarifació ha de ser progressiva i de caràcter social, però creiem que de forma immediata el que s'hauria de fer és tornar al 2013 i a partir d'aquí començar a treballar en aquest sentit. Moltes gràcies. I donar les gràcies als punts. Prospera la proposició per majoria absoluta. I ha demanat la paraula un veí, el senyor Ramon Camunyes, del barri de Sant Genís. Senyor Camunyes, tens temps razonable, eh? Sí, sí, no. A ver, yo en principio me he quedado un poco sorprendido de que esto que se supone que es más de ciudad que de distrito lo proponga y en cambio se abstenga en esto que llevamos todos aquí, en esta herida que nos han hecho en nuestros cinco barrios. O sea que la coherencia creo que se ha quedado por ahí fuera. En cuanto al transporte, yo estoy pagando un transporte de Londres, un servicio de Marruecos. Y ahora, si no estoy equivocado, en el 2013 la T10 era más cara que ahora. ¿Seguro? Pues no sé, me habrán informado mal, pero
me gustaría que me explicasen, por favor. Vale, primer de tot... Por alusiones, senyora Gálvez. Primer de tot, deixar clar que potser no m'he explicat bé, fruit del nerviosisme amb l'anterior vot. Nosaltres estem a favor del cobriment de la Ronda de Dalt, ho estem treballant amb temes de, o sigui, amb temes de ciutat, però demanaria que hi hagi respecte quan es parla a la resta de la gent. En aquest sentit, potser no ens hem explicat bé amb el sentit vot, però nosaltres estem a favor del cobriment, simplement creiem que no era la manera de presentar-ho i que sí que, bueno, en aquest sentit. Té raó que potser ens haurien d'explicar millor i el que demanàvem nosaltres també era que es demanés que s'instés a ciutat a fer a demanar el tornar al 2013. Les tarifes del 2013 eren menors perquè sempre s'ha anat pujant cada any la tarifa, tinc problemes amb aquesta paraula, a excepció de l'any passat que es va congelar. I per això sí que sabem del cert 100% que 2013 era menor. Bueno, i en aquest sentit, doncs, demanar que potser si no ens hem explicat bé en l'anterior punt, nosaltres com a grup estem totalment a favor del cobriment de Ronda Dalt, ho estem estudiant també a nivell de ciutat, però en aquest sentit, o sigui, volem expressar el nostre compromís, simplement hi ha hagut, o sigui, ens hem abstingut per qüestions de forma. Senyor Camunyes, que añadir algo? Molt bé, doncs passem al punt C del grup municipal de Ciutadans. 11 de març, dia de record de les víctimes de les accions terroristes. Té la paraula la senyora Galonje, 2 minuts. Gràcies. La Unión Europea dedica el 11 de marzo al recuerdo de las víctimas de ataques terroristas y a sus familiares y sus amigos. El terrorismo representa un ataque frontal a los valores democráticos, a la paz y a la libertad que constituyen los pilares básicos de nuestra convivencia. Es por eso que desde el Grupo Municipal de Ciudadanos del Distrito de Horta-Guinardó queremos rendir homenaje a todas las víctimas del terrorismo y expresamos nuestro compromiso permanente con todas las personas que han sido sus víctimas. Nuestro Grupo Municipal quiere renovar la condena hacia cualquier acto de terrorismo o a su enaltecimiento, o al que los perpetran. Rechaza cualquier intento de equiparación moral o política entre las víctimas y sus verdugos y se compromete a actuar tanto contra la legitimación política y social del terrorismo como contra aquellos planteamientos que lleven a considerar que el terror puede ser un instrumento más de acción política. Nuestro grupo municipal reafirma su determinación de vencer definitivamente al terrorismo de cualquier signo, luchando para ello con los instrumentos que nos ofrece la democracia y el Estado de Derecho. Expresamos nuestra solidaridad y nos comprometemos a reforzar el marco institucional de convivencia pacífica y democrática y los valores que ello representa, así como a defender la dignidad de las víctimas. Nuestro reconocimiento quiere ser una manifestación de gratitud por su ejemplo y una forma de reafirmar nuestro compromiso por su recuerdo, su memoria y su mensaje ético. Nuestro grupo municipal quiere expresar su reconocimiento hacia la insustituible labor que desarrollan diariamente las asociaciones de víctimas del terrorismo, tanto en la asistencia a las personas y familias destrozadas por la violencia del terror, como en la defensa de sus legítimas pretensiones de memoria, dignidad, justicia, verdad y reparación integral de las víctimas. Nuestro grupo municipal expresa también su confianza en el Estado de Derecho y en la unidad de todos los demócratas en la lucha contra el terrorismo y particularmente en las que, como los miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad y del Poder Judicial, velan por garantizar la paz y la justicia, defienden los derechos y las libertades de los ciudadanos y aplican nuestras leyes a quienes, atacándolas, ponen en riesgo nuestra convivencia pacífica y democrática. Por todo ello, proponemos que el Distrito de Horta-Guinardó, con el propósito de reafirmar su compromiso y preservar la memoria y recuerdo de las víctimas de la barbarie terrorista y la de sus familiares y amigos, conmemore cada 11 de marzo, con carácter anual, el Día del Recuerdo de las Víctimas de los Ataques Terroristas, tal y como ha sido declarado por la Unión Europea. Gracias por la extensión de tiempo. Muchas gracias, señora Calonje. Ahora, para posicionar los grupos, tindrem un minut. Senyora Gálvez, CUP, un minut. Vale, intentarem explicar bé aquest posicionament. El nostre és un compromís amb la pau, la llibertat i la reconciliació que assumeix el conflicte en tota la seva complexitat i contradiccions i a la vegada reconeix les víctimes de qualsevol tipus de violència. Però no podem votar a favor d'aquesta proposició perquè entenem que fa un instrument
que és una instrumentalització política del concepte de terrorisme. Primer de tot, perquè només assenyala un tipus de violència, obviant que aquesta té moltes cares. Així mateix, aquesta proposició no va a les causes que generen el terrorisme i, per tant, no busca actuar sobre l'arrel del problema per tal de poder-la transformar. Cal recordar que els valors democràtics i la paz i la llibertat que vostè anomena en la proposició, que en aquest cas imperen Occident, s'han construït en base a l'explotació violenta de la resta del món. Aquesta visió de terrorisme, a més, crea una visió dual del món, un món dividit entre bons i dolents, en el qual una violència està justificada i l'altra és tallada de terrorisme. A la vegada, la seva proposició tampoc parla del terrorisme d'estat que ha caracteritzat molts dels estats teòricament democràtics, com ara és el cas del cas de l'estat espanyol, en el qual tenim casos tan crus com el de l'Asa i Zabala, del qual ja fa 33 anys. Vale. Bàsicament, en contra. Senyor Torrubiana, ha quedat clar. Senyora Torrubiano, del Partit Popular, un minut. Sí, como no podía ser de otra forma, nuestro grupo votará a favor, puesto que creemos que no hay mayor barbarie que el terrorismo, que sin ningún tipo de justificación asesina no solo a personas, que ataca a nuestra sociedad y a nuestros valores democráticos. Sí, sí, a favor. Muy bien. Señor Reig, Esquerra Republicana, un minut. La massacre de l'11M no només va ser el pitjor atemptat que ha patit l'estat espanyol, també és un exemple de com no s'ha de gestionar la informació i la investigació. És un exemple de com l'interès polític no pot estar per sobre del respecte a les persones i la solidaritat amb els pobles. No podem intentar novament fer servir com una arma llancívola uns fets com els d'aquell 11 de març de 2004 en què tots van ser Madrid per un dia. Tal com ho deien les pancartes de les manifestacions a Barcelona, que no va quedar recollida a gairebé cap informatiu. Però sembla que no només no han après res, sinó que han heretat només les polítiques de dretes de PP, sinó que també han après a fer un ús partidisme de l'11M. Els familiars dels 192 morts de l'11M ja van patir prou amb ACBS, la Plana i els mitjans afins al PP, i tots aquells que van voler fer un ús partidista dels atemptats. Deixin en pau a les víctimes. Sobre aquestes teories m'agradaria recalcar l'ús que se n'ha fet pel seu partit, concretament el senyor Girauta, exmilitant del PSC, després del PP i ara actual cap de llista de Ciutadans de Catalunya a les eleccions espanyoles, membre de Peones Negros, que encara defensa l'autoria d'ETA dels atemptats. Respecte a les víctimes del terrorisme, no, a totes les víctimes, ens abstenim. Posició. Senyora Carmona, Partit dels Socialistes, un minut. Si nosaltres estem d'acord en mostrar la nostra solidaritat i compromís i sumar-nos al dolor de les víctimes, aquest és l'objectiu de la declaració del dia 11 de març, com a Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme, promogut, a més, pels socialistes europeus. Aquesta solidaritat i aquest compromís dels ciutadans i ciutadanes d'Europa, dels governs i de les institucions europees són l'origen de la declaració d'aquest dia com a dia de record i homenatge a les víctimes del terrorisme. Un dia, una celebració que cerca el respecte, la justícia i la dignitat. I entenem que és bo exterioritzar el nostre suport i els nostres sentiments. Per aquesta raó votem sí a que Barcelona assumi els actes de commemoració d'aquest dia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Puelles, Convergència i Unió. Un minut. Sí, gràcies, president. Nosaltres votem a favor. Hem d'estar incondicionalment al costat de les víctimes. Respecte a la seva proposició, el que demanaríem és que, tal com s'ha aprovat a Casa Gran una proposició i s'està repetint en alguns districtes, més que una repetició a cadascun de les parts de la ciutat, hauria de ser un acte unitari impulsat per la societat civil i recolzat, evidentment, per l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor Valls, Barcelona en Comú. Un minut. Gràcies, president. Com tothom, el nostre compromís amb el record de totes les víctimes de tots els terrorismes i, per suposat, en contra també de la instrumentalització de les mateixes. Com ara deia el portaveu de Convergència i Unió, nosaltres entenem que el que estan fent vostès amb aquesta proposta és instrumentalitzar les víctimes, perquè una bona sortida hauria estat la que s'apuntava. De la mà de la societat civil i d'acord de tots els grups és quan podem fer homenatges o donenatges en record de totes les víctimes. No acceptem nosaltres la instrumentalització del record, i menys perquè la seva exposició de motius va carregada d'intencionalitat i se n'oblida de bona part del que ha estat també el terrorisme. Avui fa 42 anys que un estat, llavors terrorista, i avui encara no reconeix, va assassinar Puig Antich.
A mi m'agradaria que a vostès, el vostre grup, que ha estat tan tebi en qüestions sobre la memòria històrica, marxant inclús del Parlament de Catalunya, quan s'han hagut de votar certes propostes, ara ens presenti això. Em sembla un punt surrealista. Bienvenidos a Tipicoll. Vot. Vot. Abstenció. Senyora, silenci, sisplau. Silenci, silenci. Senyora Calonge, un minuto. Es precisamente el carácter... Silenci, sisplau. Senyora Calonge, un minuto. Es precisamente el carácter inclusivo de la propuesta lo que hace que no hayamos enumerado todos los tipos de violencia que esta propuesta quiere recordar. Este memorial es un conjunto y cada uno, si quiere, le puede poner la violencia terrorista que quiera, la de Puchantik, si te parece bien. La elección del día se tilda de partidista, pero aquí nadie ha propuesto cualquier otra fecha. Nos dicen que debe ser consensuado con los ciudadanos. Perfecto, pero hemos propuesto esa fecha porque es el terrorismo en distintos estados de la Unión Europea. Han decidido que sea ese día y nosotros nos queríamos unir a la propuesta. En cualquier caso, es caer un poquito bajo, pretender asociarnos una y otra vez con el franquismo como si estuviéramos de acuerdo. El que saliésemos del Parlament no tenía nada que ver con no apoyar declaraciones en contra o denuncias del franquismo. No entiendo que se siga queriéndonos asociar de esa manera. No existíamos, ni mucho menos. Resultado, secretaria. S'aprova per majoria simple. Passem a la part de precs. Del grup municipal de Ciutadans, sobre la implantació del projecte Radars en el termini màxim de 9 mesos a tots els barris del districte, prioritzant Montbau, La Clota i Sant Genís. Tenim 2 minuts per part i 1 minut de rèplica i contrarèplica. Té la paraula el senyor Nico Ortiz, de Ciutadans. Gràcies, president. El projecte Radars, cuyo objetivo es reducir la soledad y el riesgo de exclusión social de las personas mayores, que viven solas o acompañadas solas o con alguien de más de 65 años, para que puedan continuar viviendo en sus casas, ha sido implantado con éxito en los barrios del Guinardó y Baix Guinardó, donde viven el 40% de las personas mayores de 75 años del distrito. Que aunque en valor absoluto en el resto de barrios no viven tantas personas mayores, en algunos de ellos, como Montbau, La Clota y la Sant Genís del Saudell, en valor relativo, el número de personas mayores de 75 años es mucho mayor que en Barcelona y en el resto del distrito. Que teniendo en cuenta las dificultades de movilidad que todos conocemos en el distrito y la baja densidad de comercios en algunos de ellos, de algunos de nuestros barrios, nuestro ruego viene de la siguiente forma. Que en el plazo máximo de 9 meses se implemente el proyecto Radars en todos los barrios del distrito de Horta-Guinardó, en donde aún no está implantado, con especial prioridad en los barrios de Montbau, La Clota y Sant Genís, donde pediríamos que el plazo se acorte a 6 meses. Gracias. Muchas gracias, señor Ortiz. Respuesta a cargo del conseller Joan Cela. 2 minutos. Bé, bona nit. No podem acceptar el seu prec, no perquè no estiguem d'acord amb la proposta de projecte de radar, que ens apassiona, que pensem que és un projecte molt interessant i que està donant molts bons fruits, sinó una mica pel diagnòstic, no? Perquè no hi ha diagnòstic. Vostès ens proposen que ampliem i sense res més. Llavors el que nosaltres proposem és que i tenim alguna actuació prevista i durant el 2016 esperem créixer en nombre de recursos humans, atenció als centres de serveis socials, tal com està acordat en el Consell de Govern de l'Institut Municipal de Serveis Socials. La distribució d'aquests professionals tindrà un impacte positiu tant en la reducció dels temps d'espera com en la possibilitat d'implementar els projectes. En paral·lel, des del districte s'està treballant un projecte en la línia de radars impulsats al voltant del CAP de Sant Rafael, al barri de Montbau i Sant Genís, dels Agudells, per atendre i garantir el benestar de la gent. També clarificar que el projecte es desenvolupa, en aquest moment s'està desenvolupant en 3 barris, no en 2, com diuen vostès. Gràcies. Moltes gràcies. Per rèplica, senyor Ortiz, 1 minuto. Sí, simplemente para no entender la incompatibilidad en sus postulados de que sí que están a favor y lo van a implementar en más barrios y votar negativa a nuestro ruego. Simplemente queríamos decir que igual que lo han puesto ustedes en el PAD, nosotros lo único que proponíamos era un calendario
para que se llevase a cabo lo antes posible. Por eso no entendemos su voto en contra. Gracias. Contrarréplica, señor Cela. Sí, bueno, ja ho he explicat, no? Vull dir que no és que estiguem en contra d'aquest prec, sinó que creiem que la manera en què vostès ens el demanen, que en 9 mesos iniciem una implantació del projecte, creiem que s'ha d'estudiar perquè potser hi ha barris que no caldrà que hi hagi aquest projecte radar. Que pot ser un altre barri. Gràcies. O que hi hagi incrementat un altre barri. No s'accepta el prec, per tant, passem al punt 14 del grup municipal d'Esquerra Republicana. Sobre assegurar en el pressupost que la partida destinada a la segona fase d'obres de millora del CEM Horta incorpori inversió per construir la piscina exterior descoberta. Té la paraula el conseller Reig, 2 minuts. Atès que els veïns i veïnes d'Horta volen continuar gaudint durant els estius de la piscina exterior descoberta que havien tingut fins a l'inici de la primera fase d'obres de millora del CEM Horta, atès que Horta Esportiva, per poder complir el seu preeconòmic, considera indispensable poder comptar amb la piscina exterior descoberta i els ingressos que els representa l'augment de socis a l'estiu, a més de les entrades ocasionals venudes. Atès que la piscina exterior és descoberta, a més de formar part del patrimoni històric del barri d'Horta, durant l'estiu és un espai que facilita les relacions socials i un lloc d'esbarjo per als veïns i veïnes que no marxen per vacances o van a la platja, formulem el següent prec. Que el govern municipal s'asseguri que el pressupost del districte finalment aprovat, a la seva partida destinada a la segona fase d'obres de millora del CEM Horta, inclogui la inversió necessària per construir la piscina exterior descoberta i que faci el seguiment amb l'empresa constructora BIMSA per finalitzar-la en els terminis establerts. Moltes gràcies, senyor Reig. Conseller Valls, 2 minuts. Aviam si fem menys a 2 minuts. Nosaltres el que farem serà acceptar-li, no acceptar-li el prec. Per què? Perquè vostès ens demanen de garantir aquest pressupost, aquesta inversió, i nosaltres no ho podem fer ara, i l'explico per què. La segona fase del CEM Horta sí que preveia en el seu inici la piscina descoberta. Va ser durant el mandat anterior quan, al fer la concreció d'aquesta proposta, va rebaixar-se el volum de la inversió i, per tant, va desaparèixer aquesta piscina descoberta que sempre havia tingut el CEM. Amb aquest ajust pressupostari final, que és el que ens trobem, no n'hi ha la possibilitat llavors d'intervenir i fer la piscina descoberta. Tot i això, des del districte sí que hem treballat amb l'Institut Barcelona Esports, el propi CEM, i es treballarà també amb BIMSA per garantir la possibilitat, primer, de tenir el lloc per poder ubicar-hi la piscina, cosa que aquest nou projecte de fase 2 ja el feia desaparèixer. Nosaltres reincorporem la possibilitat de que n'hi hagi aquesta piscina descoberta. I a més, a banda, tot i no haver-hi pressupost concretat per això, el que sí que treballarem, tant amb l'IBE com el CEM com amb BIMSA, dins del seguiment de la intervenció i de l'execució de l'obra per poder trobar alguna partida, si és que és possible, dins de la pròpia execució, dins de la pròpia obra, per concretar aquesta piscina. Però garantir-ho no podem garantir-ho. Rèplica, senyor Reig. En aquest sentit ens sap molt greu sentir això. Nosaltres creiem que no, de cap manera es pot posar en risc que aquesta piscina descoberta acabi fent-se a Horta, perquè és una demanda dels veïns, és una necessitat, estem parlant d'un patrimoni, vull dir que hi ha molts tipus de patrimonis, i un podria ser una piscina, que és d'un ús social, i garantir, bueno, nosaltres només esperem que fareu el màxim possible, perquè realment no podem deixar que això doncs, no s'acabi fent. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Valls, contra rèplica. Molt ràpidament, si vostè ens hagués dit facin vostès tot el possible, la resposta hagués estat sí, farem tot el possible, ho fem, però garantir que és el que vostè ens demana, el que vostè ens exigeix, no ens serà possible i per tant no estem disposats a enganyar ni a vostès ni a la ciutadania, no ho podem garantir. Per tant, no s'accepta el prec. Passem al punt 15 sobre de l'Esquerra Republicana sobre impulsar des del districte campanyes de difusió i coneixement de les malalties minoritàries. Té la paraula el conseller Barahona. Gràcies, president. Bé, com tots vostès saben, el 28 de febrer es va celebrar el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries. Una malaltia minoritària és una malaltia greu, poc freqüent i que té incidència en un nombre reduït de persones i els pacients sovint passen per un calvari de proves abans no són diagnosticats definitivament. Tractant-se de pocs pacients per malaltia, moltes vegades hi ha un grau de desconeixement dels professionals de medicina i serveis socials. Les malalties afecten els òrgans del cos, capacitats físiques, habilitats mentals i de comportament i les trobem en totes les franges d'edat, des del naixement fins a l'edat adulta.
En molts casos no existeix un tractament definitiu, però sí es pot millorar la qualitat de vida de qui les pateix. Així, trobem malalties força desconegudes com la retinosi pigmentària, la síndrome Lesch-Nyhan, enfermetats biliars inflamatòries, la síndrome de Rett o l'atàxia, i de més conegudes com el Parkinson, la fibrosi quística, l'hemofília, el Huntington, l'ELA o l'esclerosi múltiple, que es troben entre més de 7.000 identificades i que les pateixen 400.000 persones a Catalunya, també a la nostra ciutat, Barcelona. Moltes d'aquestes malalties, aproximadament un 80%, són d'origen genètic i poden arribar a afectar entre un 3 i un 4% dels nous nats. Per això, com a societat, tenim dos reptes a treballar de manera conjunta, la recerca i el coneixement. És per això que fem el següent prec, per tal de lluitar contra la discriminació i el rebuig per desconeixement, evitar i prevenir l'aïllament i l'estigma, treballar per la inclusió social i sanitària d'aquestes persones i la seva integració total i real en la societat. Cal impulsar des del districte campanyes de difusió i coneixement de les malalties minoritàries, tant internament com cap a la ciutadania, i fer-ho en totes les seves vessants, xarxes socials, díptics, web, jornades, butlletins o altres mitjans. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el conseller Valls, 2 minuts. Gràcies, president. Totalment d'acord, li acceptem el prec, en el sentit que avui hem vist en aquest plenari amb la mesura de govern l'interès d'aquest govern i d'aquest districte en poder donar difusió de tot tipus de malalties, sobretot aquelles que necessiten d'un bon suport social i d'una visibilitat per poder ser més reconegudes. Per tant, en la línia del que vostè diu de les malalties minoritàries, aquest govern ja està treballant de la mà de la Federació Catalana de Malalties Poc Freqüents o una altra associació minoritària, o la pròpia Federació Espanyola d'Enfermedades Rares, amb suport i visibilització de les seves campanyes, com ara la Marxa per les Malalties Rares que organitza la pròpia FEDER. Així mateix, també en l'àmbit dels Consells de Salut del districte, i en aquest és un bon exemple, vam informar que havíem conegut l'Associació de Malalts del Crohn i hem recollit aquesta proposta ciutadana i la fem una mesura de govern. Totes aquelles que puguin venir, siguin de malalties minoritàries o desconegudes, tindran el suport de la nostra administració. Molt bé, no hi ha petició de rèplica, s'accepta el prec. Sí. El següent prec del grup municipal del PSC sobre presentar al termini d'un mes un informe sobre el programa de lluita contra la pobresa energètica, relació de persones contractades i mecanismes de coordinació amb entitats socials. Té la paraula la senyora Galán per un temps de 2 minuts. Molt bé. El prec és en realitat per saber sobre el funcionament, sobre el punt en contra el punt de lluita en contra de la pobresa energètica i com funcionarà en el districte, no només pel caràcter de l'emergència de la intervenció en les possibles llars que es veuen afectades i que pateixen pobresa energètica en els nostres barris, sinó perquè el programa també enteníem és una oportunitat d'inserció laboral de persones aturades en el nostre districte. Llavors el prec el presentàvem perquè en un termini d'un mes se'ns expliqués sobre el funcionament del programa, la relació de persones contractades i els mecanismes de coordinació amb les entitats socials. Gràcies, senyora Galán. Per donar resposta a aquest prec té la paraula la senyora Porta. Sí, ho acceptem. El govern de Barcelona en Comú a l'Ajuntament va presentar el programa de lluita contra la pobresa energètica i de creació d'ocupació el 25 de gener passat i es va posar en marxa el 1 de febrer, ara fa just un mes. Aquest programa, enmarcat en un conveni de col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona i la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social, té un doble objectiu, combatre la pobresa energètica i fomentar la inserció laboral de les persones amb dificultat d'accés al mercat laboral. Es van contractar per a formar com a auditores energètiques a 100 persones aturades de llarga durada vinculades al programa Labora d'inserció laboral. Les entitats del tercer sector encarregades d'implementar-la al nostre districte són la Fundació Mercè Fontanilles i la Fundació Ciutat i Valors. Les que vosaltres citeu, Fundació Salut i Comunitat, són les encarregades d'implementar-lo a Gràcia i Eixample.
Gràcies, senyora Porta. Té la paraula per fer rèplica la senyora Galán. Sí, agrair-li al govern la resposta i que tingui en consideració el PREC. Només una observació, i és que tampoc ens contestin sobre les persones naturades del districte o en risc social que s'hauran contractat, perquè si no teníem mal entès, són 20 persones les que permetia el programa doncs, contractar en el districte i voldrem fer seguiment, atès que el nostre grup, com sabeu, la prioritat per combatre doncs, la desigualtat és també doncs, la lluita contra l'atur i d'això en aquest plenari doncs, hem portat ja reiteradament alguns posicionaments en forma de prec i en forma de proposta. Gràcies, senyora Galán. Té la paraula la senyora Porta per fer contrarèplica. Efectivament, a l'informe figurarà el nombre de persones contratades. També nosaltres tenim un ferm compromís de poder donar resposta a les persones aturades. El que passa que això tampoc no es podrà fer només des del districte ni des de ciutat. Tot en els nostres nivells hem de lluitar contra l'atur i justament, per exemple, estan en contra del Tratat de Lliure Comerç, que justament anirà en contra afavorint multinacionals i destruint ocupació. En aquest sentit, totes les polítiques que han estat implementant tant des de l'Estat espanyol com des d'Europa han estat justament polítiques neoliberals d'austeritat que han anat en contra d'aquesta direcció. Gràcies, senyora Porta. Bé, passem al punt número 17, que és un prec del grup municipal del PP, sobre la petició que s'indiquin dates i terminis de cessió del passatge Arc de Sant Martí fins a l'execució del projecte de reurbanització, indicant quan s'obrirà el passatge per l'ús dels veïns. I en aquest punt voldria intervenir la senyora Immaculada Ortega, que no sé si està encara a la sala, sí? Perfecte, doncs donem pas primer als consellers i després li donem la paraula. Té la paraula el senyor Torrubiano. Recientemente hemos visto el anuncio en diferentes medios que el pasaje de Arc de Sant Martí pasará a ser de titularidad municipal, de forma gratuita y con los costes mínimos de la tramitación de un cambio de nombre. Por todo esto, nuestro grupo pide hacer el siguiente ruego interesándose por que se indique la programación indicando fechas y plazos desde su cesión hasta la ejecución del proyecto urbanístico de reurbanización e indicando cuándo se abrirá el pasaje para el uso peatonal de los vecinos. Gràcies, senyor Torrubiano. Té la paraula a càrrec del govern, el senyor Fernando Marín. Sí, durant el 2015 i principis del 2016 hem treballat amb les veïns i veïnes del passatge i del barri en la recuperació per a la recuperació de dicho passatge. Hem treballat durant aquell temps i una sèrie de visites que hem fet aquí, demostro una sèrie d'intervencions que hem fet. Dos visites a l'espai, dues reunions específiques amb els veïns, una reunió interna als serveis municipals, una passejada als veïns, així com a diverses trobades i abordant aquest tema. Aquest any, després de la feina feta, els darrers mesos, estem preparant una sessió en la previsió de formalitzar la durada durant la durada del primer semestre d'aquest any. A continuació, ja encarregarem el projecte d'urbanització per tenir-lo redactat al 2017. En el moment actual de redacció del PAD, l'haurem de prioritzar dintre les actuacions del marc del barri a la Font d'en Fargues i del districte. En el moment en què el passatge sigui de titularitat municipal, es podrà reobrir ja les escales que permetiran el pas dels vianants, entre el carrer Arc de Sant Martí i el carrer Arc de Pedrell. Gràcies, senyor Marín. Té la paraula el senyor Torrubiano per fer rèplica. Entenc que la resposta és sí. Sí, sí. Vale, doncs, simplement, doncs, el nostre grup farà el seguiment de que en uns mesos, en quan sigui, esperem, penso que es deien dos mesos, passaria a ser de domini públic i això era el gener, doncs m'imagino que ja queden 10 dies, 15 dies, doncs mirarem de fer el seguiment del compliment d'aquest prec. Gràcies. Gràcies, senyor Torrubiano. Té la paraula el senyor Fernando Marín per fer contrarèplica. Perfecte, ja l'informarem i continuarem, però ja ha vist el procés que, com sempre, nosaltres des del govern, que ens interessa la participació veïnal i a partir de la participació veïnal i les parts tècniques, ja l'informarem de les dates i el començament de l'obra i la millora per a aquella part del barri
que comunicarà, com l'he dit, els dos carrers i s'estalviaran un gran recorregut i una gran volta als veïns i veïnes. Perfecte, moltes gràcies. Passem al punt 18. Ah, sí, perdoni, ja no me'n recordava. Si us plau. Los vecinos de las calles Aguilar, Alde Pedrell y Arde San Martín estamos muy preocupados, decepcionados y en contra de la actuación del distrito Horta-Guinardó. Con respecto al pasaje Arde San Martín, dándole autorización a los vecinos del interior de pasaje, actuación sobre el mismo en contra de la reivindicación de todo el colectivo del barrio. Por un pasaje público en una abertura en su totalidad, sin parcelación ni utilización privada. Nuestro pasaje es poco importante para el entorno del distrito, puesto que hace 60 años que está abandonado. Es poco importante y ahora quieren abrirnos unas pequeñas escaleras de un metro que hicieron los vecinos de la calle Alde Pedrell y autorizando a un vecino a utilizar las 5/6 partes del pasaje como privado. Y llevamos años y años todos los vecinos reivindicando un pasaje público en su totalidad. Hemos conseguido montones de informaciones solamente con nuestro esfuerzo, sin ningún apoyo, para conseguir que el pasaje sea público para todo el barrio, porque es un acceso a 2 escuelas, una residencia de la tercera edad, el parque y la actuación que está haciendo el distrito con falta de información, una información no igualitaria, dividiendo a los vecinos, cosa que no se ha hecho hasta ahora, y además dando autorización a un vecino que no tiene ningún derecho sobre el pasaje porque el único persona que lo único propietario del pasaje es público, puesto que se ha pagado siempre el IBI, la iluminación, y ningún vecino jamás ha hecho ningún tipo de reivindicación, ningún tipo de actuación sobre el pasaje. Las escaleras las hicimos los vecinos de la calle Alde Pedrell porque era una calle sin salida y era la única forma de pasar. Y ahora reivindicamos y volvemos a reivindicar que esta actuación que está haciendo el distrito, este distrito, está en contra de la reivindicación de todo el barrio. En la anterior legislatura ya se anunció a los vecinos en el junio del 2014 que dejaría de ser privado, porque están haciendo un uso privativo sin ningún tipo de derecho, 10 vecinos en contra de todo el barrio, en contra de toda la urbanización, de un pasaje que debe ser público para todo el barrio. Y hemos luchado, hemos encontrado todo tipo de información para decirles que este pasaje es público. Tenemos el certificado de Hacienda conforme es un demanio. Y tenemos dentro del pasaje, dentro de esta zona que están dejando privatizar a un vecino las 5/6 partes de la entrada del pasaje, están dejando privatizarlo a un vecino y utilizar todo el pasaje como aparcamiento público. Nosotros le rogamos que esta actuación que están haciendo haciendo una división entre vecinos y dando autorización a unos vecinos para que sigan utilizando lo público, está en contra de todo el barrio. Este pasaje es necesario para 2 escuelas, una residencia de la tercera edad, y porque es un atajo que se ha utilizado desde siempre, pero no por las escaleras que hicimos los vecinos de Alde Pedrell, sino una abertura total del pasaje, quitando el muro de la vergüenza y aquella cadena que privatiza el pasaje como aparcamiento privado para 10 vecinos. En contra de todo el barrio. Ténganlo en cuenta, por favor, que cuando nosotros hemos reivindicado desde el mes de diciembre una información igualitaria, fidedigna y real para todos, todavía estamos esperando una contestación de la regidora y del señor gerente, que nos ha dividido a los vecinos, cosa que no ha ocurrido hasta ahora. Muchas gracias a todos. Gracias, señora Ortega. Fernando, señor Marín. Sí, le quería decir a la vecina que esto no es un caso pequeño, realmente lo tenía en consideración y es una cosa importante para nosotros solucionar el problema. Me recuerdo a usted un día que la vimos aquí en el distrito, que mantendrá una reunión con el gerente, usted lideraba y capitaneaba, pero allí en aquella reunión había más personas que opinaban de otras formas. Entonces, ya le he insistido antes, nosotros hemos tenido una visita a ese espacio, nos hemos reunido con vecinos, la asociación de vecinos,
de unión interna con servicios municipales. O sea, no era usted sola en aquel caso en aquella mesa. Entonces, le reitero, perdón, de que esto todavía no es una cuestión, no es un espacio municipal. Cuando pase a ser municipal, ya le he dicho anteriormente que entonces ejecutaremos de esa forma que le deberá llevar. Se hará el proyecto, se reurbanizará y se abrirá las escalas y el acceso público. Pero mientras tanto, no está en nuestras manos eso. El señor gerente aquel día se lo explicó reiteradamente y usted, lo siento decirlo, pero se obcecó y mantenía su posición, pero ya había más personas en aquella mesa. Gracias, señor Marín. Señor Ortega, acérquese y parli al micròfon, que així ens servirà per gravar-ho i fer l'acte. Mire usted, ustedes han dado autorización a un vecino a actuar sobre una parcela que no es de su propiedad, con una licencia falsa, y este señor no tiene ningún derecho a hacer obras en el pasaje, porque ni tiene autorización del señor Tío, que ha cedido gratuitamente el pasaje después de haberlo localizado nosotros, los vecinos. Este señor no tiene derecho a tener una licencia sobre su propiedad y actuar sobre el pasaje a 6 metros de distancia, con la autorización y el beneplácito del distrito, cuando le hemos reivindicado antes de las obras, durante las obras y después de las obras. Los vecinos, no es una cosa mía, yo represento a 194 firmas que dicen no a la privatización del pasaje, no a su utilización como garaje privado. Este pasaje ha de estar abierto para todo el barrio. No es nada que sea para mí privado, es para el barrio, porque es un acceso necesario. Las escaleras de 1 metro y 6 metros privados nos parece totalmente ridículo y fuera de lugar, porque este señor ni es propietario, ni nunca ha hecho nada por el pasaje, ni obras, y dejarles ahora una autorización con una licencia falsa para que este señor actúe sobre un muro que hicimos los vecinos de Alde Pedrell, que ni siquiera lo hizo él, y que no pertenece a su propiedad, y permitirle al ayuntamiento, cuando se está en un proceso de cambio de titularidad, no se puede dar autorización ni licencia. Y además, cuando el propietario que localizamos al final lo ha cedido gratuitamente, este pasaje tiene que ser público íntegramente y no parcelarlo. No, esta actuación del distrito está fuera de toda normativa y legalidad. Y no es una cuestión privada mía. Tiene usted 194 firmas, que es que en esta zona es una zona pequeña de poca gente, pero tenemos el apoyo de la Asamblea, que es el bloque de 200 vecinos que vive enfrente. Hemos pedido también apoyo a la Asociación de Vecinos de la Font d'en Fargues. Hemos pedido apoyo a la Asociación de Vecinos de Horta-Guinardó, y todo el mundo comprende que este pasaje, en esta situación de irregularidad, no puede seguir así. Y a un abandono de 60 años ya es momento para que se tome en serio. Llevamos muchos años reivindicándolo. Y no, como usted dice, una apuesta privada mía, ¿no? Sí que es posible que 10 vecinos quieran seguir utilizándolo privadamente como pasaje privado, utilizándolo como garaje sin pagar IBI, sin pagar vado, sin pagar nada. Y que un señor puede utilizar las 5/6 partes del pasaje como privado, si, cuando su único derecho ha sido... Ha quedado claro, señor Ortega. No hacer nada. Porque hicieron una rehabilitación de su vivienda y este señor tiene una entrada por la calle Alde Pedrell. Esto que dice usted de que es una situación privada mía no es cierto. Yo si quiero a usted le traigo las firmas y a todos los vecinos de alrededor del pasaje, porque ni los vecinos de Alde Pedrell no, ni Alde San Martí estamos de acuerdo en esta situación. Muy bien, muchas gracias. Perdone. Muchas gracias. Pasamos al siguiente punt, el punt 18, sobre l'adequació de tots els solars de titularitat pública sense ús per zones d'esbarjo per animals domèstics. Té la paraula el conseller Torrubiano. 2 minuts. En nuestro distrito están censados más de un centenar de solares de titularidad pública, sin uso. Dado que en todos los barrios del nuestro distrito los veïns demandan més zones per al esbarjo dels animals domèstics, el nostre grup municipal
demana que s'adecuïn en tots els barris del nostre districte els solars sense ús de titularitat pública per establir zones d'esbarjo dels animals domèstics. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor el conseller Valls. 2 minuts. Gràcies, president. No els gastarem, els 2 minuts. No li acceptem el prec. Jo avui de veritat és que estic patint una miqueta d'aquesta sensació de surrealisme. Vostès ens demanen tots els solars municipals buits. No fem diàleg. Vostès demanen exactament que tots els solars municipals buits els destinem per espai per gossos. Doncs no, òbviament no. Senyor Torrubiano, 1 minut. No, és que ho posa clarament en el nostre prec. S'adecuïn en tots els barris, solars sense ús. No posa tots els solars sense ús. Ara, vostès ho entenen com vulguin, però el que es demana, lògicament, és això. Conseller Valls, 1 minut. Estic llegint el punt sobre l'adequació de tots els solars de titularitat pública sense ús persones d'esbarjo per animals domèstics. Però permeti'm que li digui, en aquesta línia del que vostès proposen, aquesta administració, aquest ajuntament, ja està treballant en buscar els espais més adequats per poder trobar zones d'esbarjo d'animals domèstics. Si és això el que vostès pretenien, doncs ja li estic comentant. Estem buscant quins són els espais més adequats i properament posarem coneixement d'aquest treball previ als grups i a la ciutadania. Moltes gràcies, senyor Valls. No s'accepta per tant el prec. 19.19, sobre realitzar les gestions pertinents per crear el Consell de Barri de la Font del Gos en el termini màxim de 3 mesos. Té la paraula la consellera Gálvez de la CUP, 2 minuts. Bé, quan als anys 40 la família Ballonesta va parcel·lar i vendre els seus terrenys situats en el paratge de l'antic terme de Sant Joan d'Horta, moltes de les famílies que migraven a Barcelona en busca de feina els van comprar i amb el permís de l'Ajuntament hi van aixecar les seves cases. Naixia llavors el barri de la Font del Gos. Sota el mandat de Porcioles comença l'expansió descontrolada de la ciutat, que la Font del Gos aportava les bombones de gas, la marginalització i els abocaments d'obres. A finals dels 60, i a base de molta lluita veïnal, s'aconseguia que al barri arribés la llum i l'aigua, i s'asfaltessin els carrers i s'inaugurés una escola que actualment està ocupada pel local social. Llavors arribarien les afectacions. El 1976 el barri queda afectat pel PGM com a zona verda, precedint el Pla Especial d'Ordenació i Preservació del Medi Natural del Parc de Collserola del 1987, que el catalogava com a parc forestal. Finalment, la Ronda de Dalt acabaria d'allar el barri de la ciutat, sense permisos d'obra i amb l'espasa de Damocles de no saber el futur que els esperava. Durant les dècades posteriors, el barri s'ha anat degradant, envellint i cansant. Avui en dia, després de dècades d'afectacions, oblit i incertesa, ningú no nega que la Font del Gos és una entitat diferenciada de les zones que l'envolten, amb les seves dinàmiques i problemàtiques pròpies, els seus propis recursos i un sentiment de comunitat àmpliament compartit pel seu veïnat. Efectes administratius, però, la situació del barri segueix sent incerta. Tot i aparèixer reconegut oficialment el reglament intern d'organització i funcionament del districte, on s'especifica que el districte Horta-Guinardó està format pels barris de Sant Genís dels Agudells, Montbau, La Clota, Vall d'Hebron, Teixonera, Horta, Font d'en Fargues, Font del Gos, Baix-Guinardó, Guinardó, Can Baró i Carmel, a la Font del Gos no se celebren consells de barri ni altres òrgans de participació reglamentaris. És per tot això que, recollint les demandes veïnals i en atenció a l'aplicació del reglament intern d'organització i funcionament del districte Horta-Guinardó, fem el següent prec. Per tal de resoldre les necessitats específiques del veïnat de la Font del Gos i aproximar l'administració local al barri, demanem que es facin les gestions pertinents per tal de crear el Consell de Barri de la Font del Gos en un termini màxim de 3 mesos. Moltes gràcies. En nom del govern té la paraula el conseller Valls. 2 minuts. Gràcies, senyor president. Pel que vostè ens demana, li haurem de dir també que no. No perquè no ens estimem a la Font del Gos, no perquè no l'haguem reconeguda com a barri, en els nostres programes, en el nostre programa, en el nostre cartipàs, està així reconeguda. Però és cert, vostè comenta un problema, una qüestió administrativa. Està reconegut com a barri en el reglament del districte, que és de l'any 2002,
però en l'ordenació posterior que fa la ciutat dels seus barris de l'any 2006 no s'ha reconegut. Aquesta ordenació supera l'àmbit del nostre territori, per tant no queda recollit aquest barri. Nosaltres per això mateix li hem de dir, per les dificultats que comporta actualment plantejant el termini de 3 mesos, perquè el problema és el termini, no podem acceptar-li el seu prec. No perquè no considerem i haguem considerat sempre el barri de la Font del Gos com un dels 12 barris del nostre districte. Moltes gràcies. Rèplica, consellera Gálvez. En tot cas, és un tema de termini. Demanem que hi hagi un compromís perquè això es faci en el mínim temps possible, però que tampoc sigui una cosa que s'allargui durant tot el mandat. I a la vegada també dic que encara que, o sigui, que en altres districtes, encara que no hi hagin barris reconeguts, o sigui, el que es fa a vegades és, si s'agrupen diferents barris per fer un consell de barri, també es pot fer en aquest cas fer un consell de barri diferenciat, perquè no crec que els consells de barri estiguin només limitats per a normativa del 2006. I en aquest cas crec que sí que seria possible, no estar només limitat, i si és un tema de 3 mesos, que sí que hi hagi un compromís de que es faci en un temps que sigui raonable i que no s'allarguin al llarg del mandat. Contra rèplica, conseller Valls. Llavors estem parlant d'un altre prec, ja no és el mateix que vostè em demana, que és el que em demana 3 mesos per fer-ho, i és en el termini en què segur que no ho podem abordar ni resoldre. I per tant, emplaçant-nos tots a poder solucionar aquesta qüestió, jo veig bé que si trenquem els terminis, ja parlant fora d'aquest prec, ens trobem tots i totes per poder seguir avançant en el reconeixement del barri de la Font del Gos, també administrativament. Bé, en aquest punt ha demanat la paraula el senyor Enric Gallifa, que és representant a l'IFA, que és representant de l'Associació de Veïns de la Font del Gos i veí també d'aquest barri. Temps raonable. Sí. Bueno, pues ya empezando. Bueno, primero, antes me caías muy bien porque te apellidas como mi padre, pues ahora me caes mucho mejor. Empezando que aquí pone, hoy mi intervención la tengo meridianamente clara, ahora sí que la verdad es que la tengo meridianamente oscura, porque es que después de tanto tiempo, pues la verdad es que las personas mayores ya casi nos tenemos que ir a dormir. Bueno, lo que quiero decir es que aprovechamos la presencia de todos los partidos políticos votados por nosotros para que nos saquéis de los problemas, pues a mí me ha votado la Font del Gos para intentar delegalizar el barrio. Entonces, nosotros no queremos legalizar el barrio para especular, lo queremos legalizar porque queremos ser como cualquier ciudadano de Barcelona sin tener la espada de Damocles siempre encima de reubicación o de ilegalización. Quiero decirle al señor Víctor, que me ha dicho muchas veces que nos pongamos de acuerdo en lo que nos une, y lo que nos une ahora actualmente es el tema, que lo dije ayer también, es el tema de quitar de la construcción del túnel de Horta, quitarlo del PGM de una bendita vez ya, si ahora tenemos la ocasión, la oportunidad, porque todos estamos de acuerdo en lo mismo. Bueno, pues quitando la recalificación, o sea, quitando el proyecto del túnel de Horta del PGM, pues con ello matamos 2 pájaros de un tiro, porque quitamos el tema del proyecto que a nadie le interesa y recalificamos en este sentido un trozo de la zona de Font del Gos. También quiero decirle que nosotros, si estamos unidos al tema de la ronda del cubrimiento de la ronda de Dalt, yo se lo expliqué a la señora Colau, a la alcaldesa, y evidentemente, ya que te preocupa tanto la zona verde, pues bueno, si nosotros cubrimos la ronda de Dalt, no sé cuántas hectáreas nos daría, pues vamos a hacer un trasvase de la zona verde al cubrimen y legalizamos un trozo más de la Font del Gos de la zona verde. También se puede hacer. Entonces, lo que quiero decir con esto es que no nos dejéis, que estéis por nosotros, que gracias a, después del manifiesto que habéis recibido los partidos políticos, me habéis demostrado que lo habéis
que estáis con nosotros, que os preocupa nuestro problema, porque me habéis mandado emails y os estáis preocupando. También quiero darle las gracias al gobierno actual, cómo no, porque de momento, aparte de la ilegalización o de la situación en la que estamos, lo que está claro es que somos personas y tenemos que vivir dignamente. Entonces el gobierno actual, pues bueno, se ha comprometido a hacer una serie de intervenciones que de momento las está cumpliendo. Entonces, solamente me queda deciros a todos, pues gracias y que no os olvidéis de nosotros. Muchas gracias, Enrique. El govern vol fer alguna reflexió? Únicament que estem molt contents d'anar coincidint amb allò que sí que podem coincidir. Potser no tots els objectius els podem compartir, ho hem parlat moltes vegades amb l'Enric, amb el Raül, amb molta gent, amb el Jordi, amb molta gent de la Font del Gos, però amb allò que estiguem d'acord jo crec que és allà on hem d'avançar. I, òbviament, amb la desafectació del túnel, de la sortida del túnel d'Horta, doncs estarem absolutament d'acord. Moltes gràcies. Passem ja a les preguntes del grup municipal de Convergència i Unió sobre l'estat i informació de la promoció d'habitatge protegit de la Clota. Té la paraula el conseller Puelles. Gràcies, president. Molt breu, respecte a l'habitatge protegit de la Clota en dret de superfície, en quina situació d'ocupació es troba aquesta promoció? Veiem que encara està a la venda o a disposició a la web, quin nombre d'habitatges buits hi ha sobre el total de la promoció i si hi ha pisos disponibles, quines mesures s'estan prenent perquè aquests pisos que estiguin buits puguin ser ocupats per famílies en situació de vulnerabilitat. Gràcies, president. També molt ràpidament, aquesta promoció a la que vostè fa referència té en aquests moments 12 habitatges disponibles per afectacions urbanístiques, per afectats urbanístics, i l'àrea d'urbanisme, d'habitatge urbanisme, està revisant si en aquests pisos seran necessaris per a determinades actuacions urbanístiques a realitzar en el districte en aquest proper mandat. Per tant, continuarem aquesta reserva de 12 habitatges. Per la resta, no n'hi ha cap altre que estigui previst que continuï buit. Moltes gràcies. Gràcies. Punt 21, sobre el posicionament del grup municipal sobre l'espai conegut com la jungla. Té la paraula la consellera Porcar de Convergència i Unió. Gràcies, president. Per part del grup de Convergència i Unió, en el passat mandat es van iniciar negociacions amb els propietaris de l'espai conegut com la jungla, al barri de la Font d'en Fargues, per tal que aquest espai esdevingués d'ús i gaudi dels veïns de la Font d'en Fargues i també del Guinardó. Per això volem preguntar al consell de districte quin és el posicionament de l'actual govern municipal en relació a aquest espai i si han realitzat algun contacte amb els propietaris. Per respondre, té la paraula el conseller Fernando Marín, en nom del sí, govern. Sí, des del districte s'ha contactat els propietaris i nosaltres ens hem ofert per a fer de mitjancers entre els propietaris i els ocupes. Ocupes com K, que hem posat per a garantir la seguretat de l'edifici i de les persones, així com el sapiguer quins són els desitjos de la propietat sobre aquest fet. Nosaltres seguim en contacte amb la propietat i fent el seguiment del tema i mantenint l'oferta de ser els mediadors entre la propietat i els ocupants d'aquest espai conegut com la jungla. Moltes gràcies. Vol repreguntar? Sí, una pregunta. El dubte que tinc és que la intenció del govern municipal també és que aquest espai pugui esdevenir d'ús i gaudi o simplement medien entre els ocupes i la propietat? És que no m'ha quedat clara la resposta. No, de moment simplement... Senyor Fernando Marín, ah, perdó. Per contestar. De moment simplement nosaltres la tasca que tenim és fer de mediadors merament entre els ocupants de l'interior de la jungla i els propietaris reals de l'espai. Moltes gràcies. Punt 22, sobre el nombre de pisos buits de què disposa el Patronat Municipal de l'Habitatge en el districte. Pregunta la consellera Calonge de Ciutadans. Hola, gracias. Manifestamos que el Patronato Municipal de la Habitacha es un organismo del Ayuntamiento de Barcelona que promueve viviendas a precio asequible para atender a las diferentes necesidades sociales de la ciudad. Decimos que esas necesidades han aumentado, obviamente, con la crisis que empezó en el 2008 y que aún continúa.
El Ayuntamiento ha puesto el aumentar el parque de viviendas asequibles como una prioridad de ese mandato, le felicito, y para ello está implementando, entre otras cosas, medidas que graven a los propietarios de pisos vacíos. Creemos que el público ha de tener muy clara la situación con los pisos que ya son de propiedad pública y por todo ello preguntamos de cuántos pisos dispone el Patronato Municipal de la Habitacha en el distrito de Horta-Guinardó y cuántos de ellos llevan vacíos más de 6 meses. Muchas gracias. Para respondre, té la paraula el conseller Valls. Gràcies, president. Actualment, el Patronat Municipal de l'Habitatge té al nostre districte un total de 781 habitatges. D'aquests vora 800, n'hi ha 30 de disponibles que fa més de 6 mesos, o sigui, disponibles des de fa més de 6 mesos. Però això no vol dir que estiguin en previsió de mantenir buits. Per què? Perquè 12 d'ells són els ja comentats del bloc de la Clota que es mantenen per les possibles afectats de qüestions urbanístiques. 4 més en comercialització a Can Cortada, 2 en tràmits d'adjudicació, un pendent de signar contracte i un altre pendent de proposta. 10 més de comercialització de dret de superfície a la Clota, 7 d'ells en tràmits d'adjudicació i 3 pendents de signar el contracte. I 4 en comercialització també en dret de superfície a la Vila Olímpica del Vall d'Hebron, dels quals 2 estan ja en tràmits d'adjudicació i altres 2 pendents de la firma del contracte. Total, aquests 30 pisos disponibles des de fa més de 6 mesos. Moltes gràcies. Vol repreguntar? No pot. Muchas gracias por la exhaustiva respuesta y realmente quizás solo me queda felicitar al Gobierno por haber actuado y que no haya pisos vacíos disponibles o casi dentro de los que son de titularidad pública. ¿Repregunta o comenta? Comento. No, pues no comente. Esto es para preguntar. Tenía que volver a preguntar. Bueno. Si lo comentamos todo, no acabamos. Nada, ya está. Muchas gracias. Punt 23. Sobre el model educatiu, organització i gestió del centre de l'Escola Municipal de Música del districte, pregunta la consellera Galán del Grup Socialista. 2 minuts. D'estar en funcionament el proper curs, 2016-2017, preguntem sobre el model educatiu que s'està treballant i en aquest sentit concretament 2 coses. Quina serà l'oferta formativa que tindrà sobre els programes, branques i quines activitats obertes que tindrem també en el districte i sobre el model de gestió, com serà, si serà indirecta, directa. Per contestar la pregunta té la paraula la consellera, conseller. Senyor Joan Cena. Bé, el model va posar a l'abast de la ciutadania les eines per accedir a la pràctica musical, valorant la capacitat de les persones amb la pràctica i amb objectius necessàriament professionals, enfocats al gaudi d'una forma d'expressió cultural. L'oferta educativa està organitzada a l'entorn de la pràctica musical, ja sigui d'un instrument o a través del cant, a partir de l'aprenentatge i la pràctica col·lectiva. Els eixos que requereixen el projecte educatiu de les escoles municipals són centres pensats per a totes les edats i capacitats, escoles vinculades a l'entorn social i cultural que han d'oferir diferents estils musicals. L'instrument i les agrupacions instrumentals i vocals són els eixos vertebradors dels programes educatius. Sobre l'organització, l'organització del centre respon als criteris de centre públic. En aquest sentit es preveu un equip directiu, la constitució d'un departament i plataformes de coordinació per a dur a terme l'activitat i projectes formatius previstos en el pla anual de centre. I sobre la gestió, el model encara no està definit, s'està treballant per definir-ho. Abans d'acabar aquest mes de març podrem donar més informació tant a la consellera com a les entitats i al resta de grups municipals. Els escenaris que són 2, vull dir valorar, són la gestió indirecta, que existeixen en 2 de les 4 escoles que hi ha de música, de Sant Andreu i l'Eixample, i la indirecta, que existeix a les 2 escoles de música de Camposín i Nou Barris. Gràcies. Moltes gràcies. Repregunta? Repregunta si tindran en compte la gent que ha estat treballant en el districte, en les escoles de música, per a plantejar sobre aquests diferents models que encara no tenen decidit si serà directa o indirecta. Per respondre, senyor Cela. Bé, valorem, nosaltres valorem molt important la qüestió territorial i sí que en el cas de que fos indirecta o vull dir, ho tindríem en compte, vull dir, volem que el plec de condicions estigui en compte la qüestió territorial. Moltes gràcies. Passem al punt 24.
del grup municipal de la CUP sobre el grau de vinculabilitat, paraula que aquest president mai havia sentit, de les propostes més votades del portal web respecte al PAD, Pla d'Acció del Districte. No tenim clar si la paraula és... està en el DIEC, però en tot cas no n'hem trobat cap de millor. Existeix? Existeix? No ho sé. En tot cas crec que s'entén, no? Ja, és això. Vale. Procedeixi, consellera. La participació ciutadana és un concepte que en els últims anys s'ha pervertit per l'afany d'aparença de les lògiques electorals. Emparades per l'escassa qualitat democràtica de les institucions de districte i la seva manca legal de competències, durant els últims anys ens hem trobat davant de processos participatius, consells de barri, consells ciutadans i altres organismes, o la participació és centrat en una lògica exclusivament consultiva o en molts casos informativa i sense cap poder de decisió. Durant les darreres setmanes, el govern de districte ha presentat, la seva proposta de procés participatiu per a l'elaboració del PAD 2016-2019. Un procés de debats, tant virtuals com presencials, que considerem força ambiciós, especialment si s'aconsegueix mobilitzar un nombre de persones i sobretot si el resultat d'aquest procés és respectat de cara al producte final del PAD. Creiem que, de no ser així, pot tenir un efecte molt negatiu i desmobilitzador, ja que l'esforç per part de la ciutadania organitzada, que ja disposa de canals habituals de participació, pot suposar frustració i un fort desgast si al final aquest no té un resultat tangible i vinculant. És per aquest motiu que volem preguntar quin grau de vinculabilitat tindran tant les propostes més votades al portal web com els consensos obtinguts a les diferents cites. Per respondre en nom del govern, té la paraula el conseller González. Pau. Sí, partint de la premissa que la participació no es predica sinó que es practica, nosaltres el que hem fet és plantejar un procés amb múltiples apostes per la participació, amb una visió molt col·lectiva, per això es fan cites, es fan debats i s'ha fet l'aposta per la plataforma. A la plataforma el que es vol no és que cadascú volqui les seves idees individuals, sinó que també es treballi en col·lectiu i per tant serveixi per veure el grau de suport que dona la resta de la ciutadania a les propostes fetes per col·lectius o persones. Els suports no són una votació, seria bastant reduccionista fer la lectura de que són votacions, és recolzament, és un termòmetre per veure quin suport té cadascuna de les propostes, però no és una votació. I ara faré una cosa que està bastant lletja, que és citar-me a mi mateix. El 2 de desembre del 2015, el senyor González, conseller tècnic del districte, respon que el caràcter vinculant o no dependrà del que diguin i vulguin els grups municipals, que són els que conformen el plenari, que és qui aprova el PAM i el PAD segons la reglamentació d'aquest Ajuntament. I per tant, nosaltres com a grup estem clarament vinculats per les propostes ciutadanes, esperem que la resta de grups també ho facin, vist el recolzament que ha tingut en el marc de l'informe de la regidora el procés participatiu que s'ha presentat. Per repreguntar, senyora Gálvez. Per tant, entenc que des del govern es defensaran aquells consensos que hagi tingut les cites o aquelles propostes que siguin més votades. És així? Respon el govern. Partint de la base que la plataforma no generarà consensos, sinó que s'indicarà suport a propostes individuals o de col·lectius, nosaltres ens sentim vinculats com a grup municipal, que som qui haurem d'aprovar o no el pla d'actuació municipal, per aquelles propostes que tinguin un grau de suport sorgides o de les cites o de la plataforma digital. I esperem que la resta de grups també. Moltes gràcies. Passem al punt 26, perquè el 25 ja s'ha substanciat abans, sobre la comissió de treball sobre l'atur. Té la paraula la consellera Galán per fer la pregunta. Fem seguiment de proposició que vam aprovar en el Consell Plenari del Districte el 2 de desembre del 2015 amb el contingut perquè el govern del districte impulsés durant aquest primer trimestre una comissió de treball amb els actors socials, les entitats, on es fessin seguiment dels aturats de llarga durada del districte, se'ls acompanyés en els plans d'ocupació municipal i s'estudiessin les necessitats concretes de cada barri. També que es descentralitzés el servei d'informació i assessorament laboral que es fa a la UAC de l'EPAN en els barris i perquè des del districte es reforcessin i es tinguessin els programes existents o bé s'instés a ampliar-ne les dotacions. Nosaltres posàvem com a exemple els plans d'ocupació municipal. Volem saber les actuacions dutes a terme. Per respondre-te la paraula, la consellera Porta. Tal com vam expressar el Consell Plenari del districte passat,
abans de la vostra petició ja havíem conformat la xarxa pel foment de l'ocupació laboral d'Horta Guinardó i la vam fer en una taula tècnica perquè fos operativa. Aquesta xarxa ja està integrada per representants de l'administració, entre d'altres Barcelona Activa i el Comissionat d'Economia Social i Solidària i Cooperativa, a més, operadors del territori que treballen pel desenvolupament de la formació i treball, amb especial atenció als col·lectius amb major dificultat d'accés a la feina, com els joves majors de 40 anys, aturats de llarga durada. Informarem dels avanços, projectes, iniciatives que sorgeixen des de la xarxa. Tot just acabem de començar. Esperem que aquesta feina doni rèdits i que tingui el vostre suport i de la ciutadania. Per altra banda, també vull informar que sobre el punt d'orientació i recerca de feina del districte, que actualment funciona a la UAC del districte, s'està valorant la possibilitat de canviar-la d'ubicació amb l'objectiu de que sigui un servei més proper al ciutadà. Per repreguntar, consellera Galán. Sí. Més informació m'ha donat sobre la xarxa, que entenc que ja la teníem perquè es va posar a la comissió consultiva. En tot cas, manifesto, o sigui, en el plenari la confiança en que totes les propostes que nosaltres duiem en aquella proposició, si no és en aquest trimestre que no s'han impulsat, es impulsin en el següent, perquè parlàvem de dotar de més pressupost i, per tant, els animo a que territorialitzin, com deia la regidora, es referia abans a aquesta, doncs, el caràcter de la intervenció que es fa a la població, doncs els animo a territorialitzar en el pressupost del districte tots els projectes compromesos per lluitar contra l'atur i per donar compliment a la proposició que el nostre grup va presentar en aquest plenari. I consellera, a nosaltres ànim per col·laborar. Gràcies, consellera, o per sumar al govern en matèria per lluitar contra l'atur no ens en falta. De fet, hem impulsat en aquí totes les propostes. Gràcies, consellera Galán. Consellera Porta. Sí, justament nosaltres ara en aquest moment, per exemple, estem elaborant amb el agents de la xarxa un banc de projectes i el servei que ofereixen i estem intentant tant en posar en comú tots els projectes d'aquests actors com de veure la possibilitat d'impulsar algú. Ja, com ja dèiem, estem començant. I per l'altra banda, també estem compromesos a la descentralització de Barcelona Activa, el que passa que, clar, no és senzill ni depèn només de nosaltres. Per altra banda, també hem començat a treballar per introduir, per exemple, clàusules socials, territorials, ambientals, de gènere i governança en les plecs de licitació del districte. I quan deia de treballar tots junts en aquest sentit, deia també en els diferents àmbits de l'estat espanyol i d'Europa. Gràcies, consellera Porta. Ara passaríem a la part de declaracions institucionals i llegirà la part dispositiva, no l'expositiva, sobre els drets de les persones refugiades, la consellera Plaza. Bueno, omito la exposició de motius i passo a llegir la declaració institucional. El Consell Plenari acorda sumar-se a la crida que diversos sectors de la ciutadania han fet en favor del dret de les persones refugiades, en concret la demanda de que s'obrin vies segures per a les persones que cercen refugi a Europa. Demanar que els governs es garanteixin un camí sense màfies, sense espoli econòmic i sense morts. Exigir que el govern de l'Estat permeti a l'Ajuntament de Barcelona fer efectiva i de forma immediata l'acollida de nombre de persones en busca de refugi que la ciutat determini. Donar suport a totes aquelles iniciatives de la ciutadania, dels nostres veïns i veïnes que vulguin fer efectiva la solidaritat material i humana amb les persones en busca de refugi, contribuint amb els mitjans materials i humans que siguin capaços d'aportar. Elevar aquesta declaració institucional als governs de la Generalitat i de l'Estat espanyol. Moltes gràcies. Doncs, un cop s'acaba la declaració, donem per acabada aquesta sessió quan són les 11:04 de la nit. Moltes gràcies, consellers, conselleres, veïns i veïnes.